Hola, bona tarda a tothom. Espero que estigueu tots bé. Ens trobem en aquesta situació, de jornada telemàtica. Hem fet tots un curset accelerat amb aquests nous mitjans de telemàtics per posar-nos al dia i ens hagués agradat molt, poder fer aquestes jornades de manera presencial, però doncs, donar les circumstàncies, el que hem fet ha estat adaptar-nos i poder-les fer igualment, perquè teníem uns deures pendents i teníem doncs, la necessitat de fer-los. Primer de tot, espero que estigueu tots bé a nivell de salut, vosaltres i la vostra gent, i començaria una mica explicant el perquè d'aquest pla director. Llavors, la idea que abans de la pandèmia, perquè això és un encàrrec doncs, que surt del Departament d'Agricultura a finals del 2019, la idea que teníem era doncs, poder fer una radiografia actual de com està la situació del sector hortícola a Catalunya i juntament amb el sector, per tant, amb aquest procés participatiu que farem avui, que després us explicaran amb més detall de com es fa, doncs, poder visualitzar quines són aquelles accions que caldria fer, val, per tal d'adaptar aquest sector a les necessitats del segle XXI. I quan dic les necessitats del segle XXI, doncs em refereixo a reptes que tenim sobre la taula, reptes de canvi climàtic, reptes de digitalització i transformació tecnològica, reptes de relleu generacional, que aquest només l'assolirem si realment som capaços d'aconseguir doncs, unes explotacions viables econòmicament i que la gent s'hi pugui guanyar la vida. I amb aquests objectius doncs, vam encarregar a l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona, juntament amb la Fundació Miquel Agustí, doncs, que ens poguessin fer aquest treball i aquest estudi de com tenim la radiografia del sector actual i de que definíssim entre tots plegats quines són aquelles accions més importants que hauríem de portar a terme doncs, realment per fer un sector hortícola fort. A nivell de Departament d'Agricultura, doncs per nosaltres el sector de l'horta és un sector estratègic i per tant com a tal val, doncs, volem ajudar i anar al costat del sector per tal de que aquest pugui ser un sector fort a nivell de futur i a nivell de segle XXI. El que també volíem exposar doncs, és el que seria o sigui, la primera part, aquesta radiografia del sector que us dèiem, l'exposarà el Joan Casals. Després tenim una segona part que us explicarà una mica què consisteix tot aquest procés participatiu i, per tant, doncs, quina és la manera que vosaltres podeu participar. I, per últim, farem una petita introducció del que és el programa Hortanet. El programa Hortanet també surt el 2017, val? Juntament també quan vam decidir que havíem de fer aquest pla director de l'horta, en el qual aquí es focalitza molt en temes de sanitat vegetal. Per tant, us farem 5 cèntims de què consisteix aquest programa, que són fer assajos específics de les necessitats i les preocupacions que teniu al sector en quant a temes de sanitat vegetal i, per tant, doncs, ser una cosa molt aplicada i molt pràctica. El qual aquests assajos que es fan es decideixen també a través d'un comitè tècnic i d'un comitè director quins són aquells més necessaris per posar a la pràctica. I el que us volem exposar aquest programa, perquè evidentment aquí el que ens interessa doncs, és tota aquesta participació per part del sector, perquè ens pugueu exposar doncs, aquestes necessitats que tenim i que hem de fer front també davant de que cada vegada doncs, tenim més problemes amb substàncies actives i amb productes fitosanitaris que s'han utilitzat sempre i que ara, doncs, amb aquesta nova visió, de sostenibilitat, doncs, hi ha algunes substàncies que cauen i, per tant, el que hem de fer és anticipar-nos. Per tant, dit això, el que volem, tant del pla director com de l'Hortanet, és que siguin aplicacions pràctiques, val? I per tant, doncs, que totes aquelles conclusions, accions que creiem prioritàries, des de l'administració conjuntament amb el sector, que cal portar endavant, que cal ajudar i fomentar per fer un sector fort, doncs les puguem prioritzar i les puguem posar a sobre la taula per tal de desenvolupar-les.
I en aquest sentit, dir-vos, que malgrat la pandèmia i que en alguns casos segurament doncs, hi ha empreses que han passat dificultats, sobretot pel tema de la comercialització, jo crec que també ens genera una oportunitat. I aquesta oportunitat, sobretot, és perquè la gent ha posat en valor, més en valor que mai, el que seria l'alimentació, val? Perquè com fins ara anàvem al supermercat i sempre hi havia de tot i de tot arreu, doncs la gent potser no li donava la importància que té, com a necessitat bàsica que tenim, que és l'alimentació. I per altra banda, doncs el que crec que també ens ha ajudat molt a donar valor als productes de proximitat, el que fem des d'aquí, perquè s'ha vist que d'un dia per l'altre et poden tancar fronteres i, per tant, ens hem d'espavilar una mica amb el que tenim aquí. Això que ens hagués costat molt, de poder-ho aconseguir amb campanyes publicitàries i de promoció, doncs crec que hem d'aprofitar aquesta oportunitat que ens ha donat la pandèmia i, per tant, intentar crestejar l'onada, diguéssim, que ens ha donat aquesta pandèmia per tal de que la gent continuï donant valor, al que és a l'alimentació i al que és als productes de proximitat. Per tant, aquí jo crec, que al nivell del sector de l'horta, de fet, ja havíem apuntat algunes de les accions que calia treballar, és organització del sector, per tant, per tal de ser forts, el que diria seria davant de la comercialització i del mercat, no? I poder donar aquest valor afegit als nostres productes per tal de ser competitius amb altres zones que són molt productives i que ens és difícil competir en volum i en preu, val? Per tant, hem d'aprofitar això, hem d'aprofitar donar valors als nostres productes i, per tant, doncs, estar al mercat, no? I poder vendre els nostres productes a preus raonables que ens permeti guanyar la vida, i aconseguir, finalment, aquestes explotacions o aquesta viabilitat, no només econòmica, sinó també ambiental i social. Dit això, que era una mica la presentació que jo volia fer, li passo directament la paraula al Joan Casals, perquè ells són ja els que han treballat una mica fent una bibliografia, buscant tot el que tenim ja sobre la taula, fins i tot algun pla de l'horta del 86, per mirar què es pot aprofitar, què és el que ha funcionat, què és el que no ha funcionat, i poder fer aquest intercanvi amb vosaltres i una mica de la radiografia de com està el sector. Joan, endavant. Bé, bona tarda. Gràcies, Elisenda, per la presentació. Com que tinc un xivato aquí al costat, estic veient que hi ha molts col·legues que estan a la sessió, així que, en primer lloc, saludar-vos i desitjar que heu tingut una bona revetlla de Sant Joan. Pels que no em conegueu, jo sóc en Joan Casal, sóc investigador de la Fundació Miquel Agustí i sóc professor associat de l'Escola d'Agricultura. I sóc una miqueta la persona que ha estat darrere la sala de màquines treballant aquests primers mesos en el pla director de l'Horta. Ja us avanço que la jornada que estem fent avui no té el format que volíem, perquè la nostra intenció era fer debats in situ, estar parlant amb vosaltres, i muntar 5 debats a les principals zones hortícoles de Catalunya. Com sabeu, això actualment no és possible, i davant de la sensació que en el pròxim futur, el futur més proper, tampoc era possible, hem decidit passar aquesta sessió a online. Com ha dit l'Elisenda, el pla director de l'Horta va començar fa un any i el que pretén és fer una reflexió conjuntament amb el sector sobre quines són les necessitats i intentar traslladar aquestes necessitats, concretar-les en mesures i accions que permetin resoldre problemàtiques que s'observin. El pla pretén també projectar-nos en el futur, intentar imaginar-nos com serà el futur perquè venen reptes importants pel sector i intentar doncs, començar a tenir un consens i dirigir-nos cap allà. Jo sóc conscient que la paraula pla, i de fet jo sóc el primer que la paraula pla em fa un cert recel. Un pla, jo he llegit molts documents, diguem que molts cops sembla que els plans doncs, són més aviat cartes de bones intencions, però que, diguem, pequen de poc realisme o que un té la impressió doncs, que difícilment això es traslladarà a la realitat de les pròpies explotacions. Partint d'aquest punt, clar, la nostra intenció, una miqueta la nostra idea és que el pla director de l'Horta serà útil en la mesura que el sector hi participi. Serà útil en la mesura de que la pagesia aporti les seves idees i ens les arribem a recollir aquestes idees en el pla i traslladar-les en mesures.
Així que jo els propers 40 minuts que tinc per explicar-vos què hem fet del pla director de l'Horta, els dedicaré a explicar-vos per què és necessari un pla director de l'Horta i animar-vos a participar als pagesos i a les pageses, principalment perquè aquest és un pla on el que volem és que, diguem, la pagesia estigui al nucli de les propostes, doncs animar-vos a participar i aconseguir doncs, que aquest pla sigui útil pel sector. Com dit, el pla pretén aquestes dues coses que us he comentat abans, resoldre mancances, identificar problemes i necessitats i traduir-ho a mesures correctores i projectar-nos cap al futur. L'esquema de treball que tenim dissenyat és ben senzill. En primer lloc, necessitem trobar les necessitats del sector i per això jo ja he fet reunions amb alguns de vosaltres i ara el que fem és obrir diguem, un debat amb el sector per tal de que tots vosaltres pugueu participar-hi. Després serà la nostra feina traslladar això a objectius, definir mesures i retornar-vos el pla a vosaltres per tal de que pugueu prioritzar del llistat d'actuacions que hem definit nosaltres. Podeu prioritzar quines creieu que són les més importants o les més urgents a posar en marxa. Després d'aquí el que tocarà és acció. I l'acció ens tocarà a tots nosaltres, als productors i les productores, a l'administració i també als centres de recerca que ens haurem de readaptar o adaptar, diguem, a aquest nou camí que haurem de dissenyar. I com us deia, perquè això no sigui un paper mullat, el que necessitem és que tots fem la nostra feina. Parlant amb alguns de vosaltres, m'heu comentat que era important saber fins a quin punt el Departament d'Agricultura després es comprometria a tirar endavant el pla. Clar, jo això ho he traslladat als tècnics i als responsables del Departament d'Agricultura i al final m'he donat compte d'una cosa i és que sense saber quin contingut té el pla és difícil que l'administració es comprometi a tirar-lo endavant. Per tant, diguem que estem com una mena de peix que es mossega la cua. Sense participació no hi ha pla i sense pla l'administració no es pot comprometre a la seva execució. Per tant, el que ens toca és fer tots la nostra feina. Nosaltres hem intentat fer el millor que hem pogut el disseny de la metodologia i estem diguem, oberts a escoltar-vos per entendre i per prioritzar quines són les necessitats. I ara el que ens toca és que vosaltres penseu i ens feu propostes de les coses que ha d'incloure el pla. Després li tocarà a l'administració processar tot això i traslladar-ho a polítiques que permetin abordar doncs, totes les línies de treball que haguem identificat. Bé, jo estic aquí fent-vos la presentació, però això evidentment és un treball conjunt, hi ha un equip de treball al darrere, en el qual estem per investigadors de l'Escola d'Agricultura i de la Fundació, principalment aquestes quatre persones que teniu aquí, amb l'Anna Gras, que és la directora de l'ESAP, la Núria Carazo, que és professora d'horticultura també a l'Escola d'Agricultura, i l'Aurora Rull, que és companya meva a l'equip d'investigació de la Fundació. Doncs més, no és un pla o no és un treball que estiguem fent nosaltres allà tancats al despatx i anar rumiant, sinó que tenim l'acompanyament del que s'ha creat, que és la taula de l'Horta, a la qual hi han representats institucions, entitats diguem, més rellevants de l'horticultura catalana, amb cooperatives, administracions, centres de recerca, sindicats i altres entitats com el Parc Agrari del Baix Llobregat o la Federació de Cooperatives Agràries. I després, aquest camí el fem acompanyats també d'una sèrie de col·legues a qui jo haig d'agrair profundament que em rebessin en el seu moment i m'expliquessin una miqueta quines eren les seves idees, com per exemple Mas Pastoret, Verd Camp, totes les ADDs, que són de fet les que estan en més contacte amb el sector, o en Claudi Casals, que us els he posat aquí baix, així una miqueta amb un gris, no pas per desmereixer-los, sinó perquè el que no puc fer és dir que el que jo explicaré avui, ells en són autors. És a dir, que una miqueta el que us estic ensenyant és que ells m'han donat suport i esperem que després, doncs, quan els hi traslladem el pla, doncs, ens continuïn ajudant. Així que el primer que haig de fer és agrair la seva col·laboració. Bé, el primer punt, i això ho comentava l'Elisenda, és que l'horticultura és necessària. De fet, la paraula sector estratègic és una paraula que hem sentit moltes vegades i jo fins a un cert punt a vegades ja no he sabut què significava sector estratègic. Ara, per això, amb el confinament i tota la crisi sanitària que hi ha hagut, ens hem donat compte que no només és estratègic, sinó que és essencial. I la paraula essencial, jo penso que ara sí que l'hem entès. És un sector que és necessari. De fet, sense horticultura
ens trobem en el que els americans anomenen com a deserts alimentaris, o zones on la gent té accés a aliments, vull dir que la gent està nodrida, però no té accés a productes frescos. Per tant, no té accés a una sèrie de vitamines, de nutrients que donen una alimentació saludable i tampoc té accés a el que és la cultura gastronòmica, no? La nostra pròpia identitat. Per tant, jo diria que l'horticultura és un sector estratègic i essencial i és necessari doncs, aquesta feina que ens estem endegant per tal d'impulsar-lo. Un altre element que trobo important abans de començar una miqueta amb tota la radiografia és nomenar el que jo penso que, diguem, que els problemes del sector són problemes que són sistèmics, és a dir, que afecten a la manera de fer de tots els agents que estan implicats en el sector, tant la part productora, tant la part de la universitat, docència, recerca, com la part d'administració. I, per tant, abordar el futur el que demanarà és que tots tinguem capacitat de canvi, que tots tinguem capacitat de modificar una miqueta les nostres línies o les nostres maneres de pensar per tal de resoldre conjuntament tots aquests problemes que identificarem. Bé, una de les raons per les quals és important un pla director de l'Horta és perquè, de fet, és un sector petit i això ho sabeu tots. De fet, em sap greu que aquí les imatges no apareixen molt bé, les gràfiques, però, una miqueta, sabeu que Catalunya destina el 24-25% de la seva superfície a la producció d'agricultura i fixeu-vos que l'horticultura ocupa només un 1,2% de la superfície total hectària, agrària, perdoneu, el qual és molt poc. Evidentment, gran part de l'horticultura és de regadiu, gairebé el 97% de l'horticultura és de regadiu, això és evident, i el que sí que observem és que és un dels sectors amb major productivitat. De fet, la productivitat mitjana, segons les estadístiques agrícoles que té el Departament d'Agricultura, és d'unes 26,6 tones hectàrea. Això, els que sigueu productors, ja veureu que aquest valor és lleugerament, diguem, està una miqueta apartat del que sigui la realitat, és a dir, 2,6 quilos metro quadrat no és un valor que s'ajusti a la realitat. Tingueu present que les dades que us presento jo avui estan elaborades a partir de les úniques estadístiques, diguem, les més properes a la realitat que tenim, que són les estadístiques de l'ADUN, i tots coneixem una miqueta doncs, les problemàtiques que hi ha darrere aquests valors. Però bueno, jo penso que ens ensenyen, ens fan una primera fotografia de quin estat estem. Fixeu-vos per això com anem incrementant i si mirem el valor econòmic que genera el sector hortícola és d'un total de 138 milions d'euros. Això representa el 9% del valor final de la producció agrícola. És a dir, que el sector hortícola representa un 1,2% de la superfície, però representa el 9% del valor final econòmic de la producció. Per tant, un sector petit, però d'alt rendiment. Una altra cosa que m'agradaria comentar-vos, referent a aquestes dades estadístiques que us aniré ensenyant, és que, com us deia abans, tenen una sèrie de carències. Carències com, per exemple, observem que en les declaracions fetes pels propis productors, només un 8,8% declaren una segona ocupació. I tots sabem que a Catalunya no es fa només un sol cultiu en una superfície hortícola, sinó que se'n poden fer de mitjà uns 1,5 cultius per hectàrea d'any en cultiu a l'aire lliure o dos cultius hectàrea d'any dintre hivernacle. Per tant, estem subestimant la nostra capacitat de producció i, per tant, és molt important millorar la presa de dades i que les estadístiques reflexin bé, de manera veritable, quina és la situació del sector. Un exemple d'aquestes estadístiques és un càlcul que hem fet per mesurar quin és el nivell d'autosuficiència alimentària. Fixeu-vos que en l'últim informe del panel pel canvi climàtic de Catalunya, fet de l'any 2016, en Francesc Reguant ens explicava que el nivell d'autosuficiència alimentària a Catalunya es troba al voltant del 40%, és a dir, que som capaços de produir el 40% d'allò que consumim. Si agafem les dades de l'Horta, dades brutes, és a dir, dades de producció versus dades de consum, sense comptar importacions i exportacions, el que observem és que tenim un ràtio entre consum i producció del 51,5%. Per tant, som capaços de produir la meitat de les hortalisses que consumeixen els catalans. Alguns haureu vist que en aquesta gràfica hi ha algunes coses que són estranyes, com per exemple, aquí tenim que la producció de cogombra agafaria gairebé el 95% del consum de Catalunya. I això, sabeu tots, que això no reflecteix la veritat.
I aquest és un dels problemes que us comentava abans que hi ha darrere d'aquestes primeres i segones ocupacions declarades a l'ADUN. Per tant, animar-vos, diguem, a aportar dades més verídiques o, diguem, que reflecteixin millor la realitat del sector. De totes maneres, jo penso que això, aquestes dades que us estic presentant, ja ensenyen una direcció o un estat de l'art del nostre sector. I un altre element important també, pel qual és important fer un pla director de l'horta, i és per això que us apareix aquí el títol, i és perquè som solució. Som solució en el sentit de que som un dels sectors més importants a l'hora de pensar en temes de futur i de mitigació dels efectes derivats del canvi climàtic. Fixeu-vos en aquestes dades que apareixen a la pantalla, on podeu veure que l'última revisió feta per uns investigadors i publicat a la revista Science ensenyava que, de fet, el sistema agroalimentari és el que contribueix més, malauradament, en tot el que són gasos d'efecte hivernacle, amb un 31%, acidificació terrestre, 32%, eutrofització, 78%, i ja sabeu que l'agricultura és la principal consumidora de recursos hídrics en el món. Gairebé un 85% de l'aigua que existeix al món és consumida, aigua dolça, evidentment, és consumida per l'agricultura. Bé, molts podran pensar, bueno, això és degut a la globalització, al fet que els aliments es mouen amunt i avall, el qual és cert, això té una contribució important, i de fet això és una cosa que hem de reduir, però l'estudi aquest que us estic mencionant el que ensenya és que la principal font d'emissions es produeix a l'escala d'explotació, de fet gairebé el 70%. Per tant, allà on hi ha una de les parts importants de la solució per fer front al canvi climàtic són en els nostres propis sistemes productius. Hem d'entendre com contribuïm i com podem millorar la nostra tasca o els nostres sistemes productius i els impactes ambientals que generem. Hi ha un altre element important, i ja haureu vist que és la figura aquesta que us estic presentant aquí, que si comparem els impactes que genera la producció d'altres aliments, sobretot d'origen no vegetal, ho comparem amb els impactes generats pels productes d'origen vegetal, i això és una evidència que evidentment tots coneixereu, el fet de consumir vegetals, de fet, és el que proposen els autors com la solució per tal d'abordar els problemes derivats del canvi climàtic. És a dir, que som un sector que som solució. De totes maneres, ho podem fer millor. En la radiografia que hem fet conjuntament amb l'equip del Pla Director de l'Horta, una de les coses que ens hem fixat és quin és el consum de recursos hídrics de Catalunya respecte al sector de l'horta. I la dada a la qual hem arribat és que l'horticultura consumeix el 1,4% de l'aigua total, tant superficial com subterrània, de Catalunya, això anualment. Fixeu-vos que totes les activitats agràries en consumeixen molt més. De fet, totes les activitats agràries estan consumint el 72,6%. Per tant, altra vegada, som un sector eficient, però un sector que, com us estava dient, pot fer millor les coses. Amb estudis que ha fet el meu equip de recerca, que us el senyalo aquí baix, d'eficiència en l'ús de l'aigua de reg en un cultiu, per exemple, que treballem molt nosaltres, que és el tomàquet de penjar, hem observat que la variació entre explotacions, entre sistemes productius, respecte a l'empremta hídrica del cultiu és molt elevada. Els estudis fets en tomàquet marquen que l'òptim de l'espècie, diguem, el límit al qual tindríem el màxim d'eficiència, es troba amb 16 litros per quilo de productes i 16 litros d'aigua consumits per fer un quilo de producte. I la mitjana de Catalunya estaria al voltant d'uns 186 litros per quilo. Estudis que hem fet nosaltres, fixeu-vos com hem trobat una forquilla entre 40 i 120 litros per quilo en diferents sistemes de cultiu. Per tant, és important formular-nos aquesta pregunta de com podem contribuir, com podem millorar els nostres sistemes de cultiu per tal de millorar o optimitzar els impactes que generem. I hi ha una altra pregunta que rara vegada ens fem, perquè molts cops ens preguntem els impactes, per exemple, que tenen les importacions de productes sobre els nostres sistemes alimentaris, els nostres sistemes productius, que és quin impacte generem nosaltres amb el nostre propi sistema alimentari, que és molt dependent de les importacions. És a dir, quin impacte generen nosaltres en les societats exportadores, en el món del treball de les societats que estan produint i que ens estan important els productes, o en els seus sistemes hídrics, en els seus ecosistemes. Hi ha països que s'han preguntat, com per exemple Dinamarca, i aquí us poso una cita d'un estudi que, de fet, va ser el propi govern que van avaluar que per alimentar tota la població de Dinamarca estan consumint 1,3 milions d'hectàrees d'altres països. Perquè us feu una idea, això vindria a ser més o menys el 30% de Catalunya. Altres estudis assenyalen que tota la població espanyola depèn, perdona, un 40% de la població espanyola depèn de l'aigua que ve de fora. Per tant, estem consumint recursos hídrics d'altres llocs.
Bé, de totes maneres, ja podem millorar els nostres sistemes productius i pensar en com fer-los més eficients, i això és una evidència, el problema central, i jo diria que gairebé que és un problema que és indigne, i és que la rendibilitat econòmica dels cultius, de les explotacions hortícoles, és molt baixa. Ara, aquí a la pantalla teniu dades publicades per la Xarxa Comptable Agrària que, mitjançant l'estudi de diferents casos reals, diferents explotacions que obren el seu llibre de comptabilitat, el que han pogut observar és dades, jo penso que són gairebé esfereïdores, com aquests valors d'aquí, que això seria el marge econòmic final d'un cultiu de coliflor i bròquil, i fixeu-vos que és negatiu. S'estan perdent un productor, està perdent 700 euros hectàrea, en el cas de la coliflor, està perdent 3.900 euros hectàrea en cas del tomàquet, i en el cas de la ceba, segurament perquè aquí dintre hi ha el calçot, que és un producte del valor afegit, semblaria que els resultats serien lleugerament diferents. Bé, és evident que aquí hi ha un problema dels preus percebuts pel pagès. És evident que hi ha un problema que és el primer que s'ha d'abordar, que és parlar i identificar que realment els consumidors no estan pagant el que costa produir els aliments. Això ens haurem de sentar i intentar reflexionar com podem millorar tota aquesta situació. Hi ha un altre element que pesa en això, i és que en aquests valors que us he explicat hi entra la mà d'obra familiar. Sabeu que generalment en l'estructura de les explotacions hortícoles la mà d'obra familiar no remunerada jugava un paper molt clau, però en els canvis dels últims 30-40 anys hi ha hagut un canvi profund en aquesta estructura i la mà d'obra familiar ha anat a treballar en altres sectors. I és principalment per això, diguem, que hi ha una disminució de la rendibilitat econòmica. Hi ha un altre problema també a abordar, que és un problema de tecnificació. És un problema de rendiment dels cultius. Fixeu-vos, perdoneu, aquí m'he saltat una pantalla que ara tornaré enrere. Fixeu-vos aquí dades que hem recollit de rendiments de diferents cultius hortícoles. En aquest cas us presento les dades de la ceba, la patata i el tomàquet. I les dades que us presento són en color rosa, teniu les dades mitjanes de rendiment d'aquests cultius a Catalunya, en color taronja teniu les dades d'Espanya, Europa i el món, publicades per la FAO, i després en color verd fosc el que teniu són dades bibliogràfiques, entre les quals l'última columna es correspon amb les dades del rendiment potencial de l'espècie. És a dir, el rendiment al qual podria arribar el nostre cultiu si no hi haguessin limitants de cap factor, ni de nutrició, ni d'aigua, ni de plagues i malalties. Amb les dades que us estic presentant aquí, fixeu-vos com, per exemple, en el cas de la ceba, observem que les dades mitjanes de rendiment a Catalunya són de 35 tones hectàrea, mentre que les dades objectiu que es presenten a França oscil·len entre els 40 i les 55 tones hectàrees. Evidentment, això dependrà del tipus de ceba, com sabeu que n'hi ha de dia llarg o de dia curt. Bé, el rendiment potencial de l'espècie estaria ubicat en aquestes 70 tones hectàrea. Per tant, una dada que esteu observant aquí és que a Catalunya estaríem al 50% del rendiment potencial de l'espècie. Això, amb espècies amb cultius molt més estudiats i molt més treballats, tant a nivell de factors agronòmics com de millora genètica, les diferències són molt més abismals. Per exemple, en el cas de la patata, aquí el que podem veure és que els rendiments mitjans de Catalunya estan al voltant d'entre 25 i 30 tones hectàrea. Són rendiments similars als que es produeixen a les mitjanes de la resta de països del nostre voltant, però fixeu-vos aquí els rendiments que, no potencials, sinó objectiu de les produccions de França, que estarien ubicades als 45 tones hectàrea, les dels Estats Units, 120 tones hectàrea, o treballs científics que el que ens expliquen és que el rendiment potencial, el màxim que podria arribar a l'espècie, seria de 160 tones hectàrea. Un altre cas paradigmàtic és el del tomàquet. En aquest cas, les produccions a Catalunya poden oscil·lar entre 30 i 100 tones hectàrea, en funció de si el cultiu és a l'aire lliure o és dintre hivernacle. Dades que són similars a les mitjanes dels altres països que hi ha al voltant de nosaltres, però que, i això ho sabeu tots, són molt inferiors als rendiments que es poden aconseguir, que estan aconseguint a Almeria, que és una zona que pot, diguem, competeix el mercat amb nosaltres, tot i que tenen un cicle de cultiu diferent. Almeria estan ubicats a uns rendiments de 240 tones hectàrea. A Holanda, que ja sabeu que allà són els reis del tomàquet i tenen una gran tecnificació,
estan aconseguint rendiments fins a 600 tones hectàrea, que de fet són molt propers als rendiments potencials que s'han descrit per a aquesta espècie, que estarien al voltant de les 700 tones hectàrea. Per tant, ens trobem un problema que compta dintre també dels marges econòmics de les explotacions de tecnificació i d'assolir elevats rendiments. Torno enrere perquè per mi aquesta és una de les, diguem, de les pàgines més importants de la meva presentació, i aquesta és una reflexió que em va fer l'Àngel Canyelles, de Mas Pastoret, a qui li agraeixo molt la reunió que vam tenir plegats, i que ell va resumir molt ràpidament, diguem, quines eren les... on podrien arribar les meves intencions, no? Que és aquesta frase que queda aquí emmarcada amb majúscules, és a dir, sense rendibilitat, sense preus justos, sense unes explotacions hortícoles que el marge econòmic sigui positiu, no hi ha il·lusió. I sense il·lusió no hi haurà inversió, no hi haurà innovació, no hi haurà millores dels serveis ecosistèmics, no ens podrem parar a pensar de si l'empremta hídrica del monocultiu és superior o inferior. Per tant, aquest és l'element clau. I, per el que he anat entès, parlant amb diferents de vosaltres, aquest és un element que segurament hi era fa 40 anys, on alguns cultius i alguns models d'explotació presentaven bones rendibilitats i que ara, malauradament, això diguem, s'ha perdut i és clau per tal de recuperar un sector que sigui viu i que pugui abordar els reptes del futur. Per tant, l'element central, i això ho sabeu tots, és la rendibilitat econòmica. Hi ha un altre motiu pel qual penso que és important fer un pla director de l'horticultura, i és perquè els sistemes productius estan canviant. Hem passat d'uns models productius basats principalment en inputs d'origen no orgànic, el qual, diguem, fertilitzants, plaguicides, diguem, van desplaçar tot el que eren les eines que portaven l'agrobiodiversitat, i ara, des de fa uns 15-10 anys, hi està havent un retorn, està havent un canvi en la manera de produir. De fet, si us fixeu en les imatges, aquí teniu un cultiu de colza per biofumigació, i aquí podem pensar en el metam sodi, no? Tenim, o el substitut, perdoneu, eh? Tenim també aquí unes imatges d'unes calèndules amb els marges florals que estan impulsant molt bé les ADBs i centres de recerca com l'IRTA per tal d'afavorir la presència de fauna útil i disminuir l'ús de fitosanitaris. I teniu a la dreta també una imatge d'uns nòduls de rizobium que sabeu que en associació amb les lleguminoses permeten fixar nitrogen. Això jo penso que és un dels elements que també haurem d'abordar en el futur, és treballar, així com hem arribat a fer molt més eficients en tot el que és temes de control de plagues i malalties, falta ara treballar temes del cicle del nitrogen i del fòsfor per tal de fer-los també ambientalment molt més eficients. Per tant, els sistemes productius estan canviant i és important que ens parem ara a fer una reflexió de com hem d'abordar això i de la importància que té d'apostar per la recerca i la transferència de tots aquests nous coneixements cap al sector productiu. Hi ha un altre element, i aquest potser és el que genera més debat, o és el que tinc menys clar com presentar-lo, i és que sembla que hi ha un canvi de discurs. Mireu, jo vaig estudiar a l'Escola d'Agricultura en el període entre el 2000 i el 2010, quan vaig fer els meus estudis, 2000-2005 és quan vaig fer la carrera, i una de les coses que s'explicava molt és que la defensa del producte, o diguem, la competitivitat de les explotacions catalanes es basava en la defensa de la qualitat. Això era una estratègia plenament vàlida, que el que feia front era un model productivista que s'havia desenvolupat des de la Revolució Verda i tot el procés de globalització dels mercats alimentaris, que en aquesta primera fase productivista, des dels anys 60, el que es va produir és un increment molt significatiu de la productivitat, una globalització dels mercats alimentaris i una estandardització, una pèrdua de la identitat cultural alimentària i agrícola de molts dels territoris. En defensa d'això, i donat que la nostra zona no és una zona que, des d'un punt de vista agroclimàtic, sigui de les més favorables per fer produccions, es va establir aquesta estratègia de defensa, que era una especialització regional, en la qual venim a dir una miqueta que el producte d'aquí és de més qualitat, s'ha de fer de més qualitat, i per tant això serà la manera de defensar-nos de la competitivitat externa.
Aquest és un model, repeteixo, plenament vàlid, però que ens podem preguntar si és un model que ha funcionat. Perquè, de fet, els competidors, les zones a les quals ens importen productes, també produeixen productes de molta qualitat, sobretot si ens situem en productes estandarditzats alimentàriament. I aquí és on jo em formulo la pregunta, en la qual jo penso que haurà de formar part del debat que farem amb el sector, de si la següent etapa no passa per millorar sobretot els temes de traçabilitat, per tal d'ajudar o de facilitar que els consumidors puguin participar en aquests sistemes alimentaris locals que sembla que estan demanant. Em pregunto si la segona etapa no hem d'internalitzar els costos ambientals i socials de la producció, de tal manera que demostrem com el producte local, a part de major qualitat, però també té una contribució significativa en tot el que són els seus serveis ecosistèmics. I també penso que ens hem de formular la pregunta de quin impacte tenim nosaltres amb els sistemes alimentaris i productius d'altres zones que ens importen el producte. Una manera d'ensenyar que ha fet aquesta estratègia d'especialització regional potser no ha acabat de funcionar és que, fixeu-vos, a Catalunya, en productes hortícoles tenim només tres marques de qualitat europees, que tots les coneixeu, són els calçots, Mongeta del Ganxet i Fesol de Santa Pau. Això no és representatiu de la riquesa genètica, varietal, que tenim a Catalunya, en el qual hem identificat que hi ha més de 200 varietats tradicionals d'horta. I aquestes varietats tradicionals, que podrien ser productes singulars que ens distingissin, generalment, ja ho sabeu, es troben amagades o tenen una presència marginal a nivell comercial. Per tant, jo no dic que totes aquestes varietats siguin aptes per recuperar-ne el cultiu, però potser cal pensar, i amb això el departament i diferents centres de Catalunya estan fent feines molt interessants, per tal de recuperar-ne algunes que puguin donar-nos aquesta singularitat. Aquesta recuperació, per això, ja sabeu que no és només agafar les llavors i plantar-ho, sinó que requerirà d'estudis, programes de millora genètica, requerirà de consensos amb productors per tal de fer una comercialització que sigui vistosa i que ensenyi aquesta diversitat. Hi ha un altre element pel qual sembla interessant o més fàcil fer un pla en el sector de l'horta, i és perquè són pocs. De fet, les primeres dades que vaig rebre jo, que em van deixar per estudiar de l'ADUN, la primera estadística que vaig fer és, vaig veure que hi havia un total de 8.744 declarants de l'ADUN que declaraven superfície d'horta. De totes maneres, si mireu la primera línia de dalt, veureu que d'aquests 8.744, la mitjana de les superfícies declarades era de 0,8 hectàrees. I això no dona per fer una explotació hortícola professional, una explotació que es dediqui principalment als cultius d'hort. Amb això vam ampliar l'anàlisi i el que vam fer va ser diferenciar de tots aquests declarants quins estaven donats d'alta en el règim agrari, per tant eren professionals cotitzant en el règim agrari o eren empreses que podien, diguem, empreses que eren del sector. I el que vam observar és, el que apareix a la part inferior de la taula, és que al final n'hi havia només 5.180 que eren professionals del sector. Dels quals, si mireu els valors que apareixen a sota, en tenim 3.000 que declaren només entre 0 o 0,2 hectàrees. És a dir, 3.000 que són professionals del sector agrari, que es dediquen a altres sectors i que aquí el que s'està declarant és un hort segurament per autoconsum o una petita producció d'algun producte. Si us fixeu en les dades marcades en vermell, veureu que al final declarants de l'ADUN que siguin professionals del sector i que tinguin explotacions hortícoles professionals no n'hi ha tants, i això ho sabeu tots. De fet, aquí em apareix aquest valor de 664 explotacions en actiu professionals. Parlant amb alguns de vosaltres, ja m'heu dit que aquest valor és notablement baix, que potser hi ha gent que no queda reflectida en aquest valor, però tampoc estem molt lluny del que és la realitat. És a dir, no seran 664, seran 900, seran 1.000 explotacions que estaran en actiu actualment. Per tant, són pocs i el debat és possible. I fixeu-vos que ja en el títol d'aquesta presentació ja us he posat amb doble intenció el títol de Són poques, perquè aquests són pocs, però sobretot són molt poques. Fixeu-vos que les dades ensenyen que només el 11% d'aquestes explotacions professionals estan, el titular és una dona. I això ens podem fer la pregunta de si això no també estaria, diguem, en una certa relació amb el poc associacionisme o amb l'automatització, automització, perdoneu, que s'està produint en el sector. En tot cas, al voltant d'això,
dintre del pla director de l'Horta tenim una part que es dedicarà també a temes de perspectiva de gènere, que ens ho explicarà posteriorment l'Aurora Rull. I un altre element que ajuda a fer aquest pla director de l'Horta és que sembla fàcil posar-nos d'acord. Jo fins ara he tingut reunions amb unes 10-15 professionals atesos del sector i al final les idees que m'han anat traslladant, que jo he anat apuntant en una llibreta, són coincidents i són molt similars entre totes. Per tant, són pocs, però les idees, i a més les idees que hi ha, diguem, són comunes i sembla que hi ha un cert consens sobre quins són els problemes i les solucions. Passo a llegir-ne alguna, a títol d'exemple, que jo penso que us ensenyarà una miqueta el que esperem de vosaltres. És a dir, quan després la Núria Carapo us expliqui com hem formulat aquesta enquesta, una miqueta el que busquem és que ens doneu, que ens reflectiu idees com les que apareixen aquí. Diguem la manera de presentar-les. Fixeu-vos que idees com que falten prescriptors en el sector, falten explotacions que siguin model, és important, i això ho veurem ara, és essencial la tasca que fan les ADBs en el territori, és important millorar tots els sistemes de traçabilitat per veure realment que hi hagi una transparència sobre quin és l'origen, inclús quin és el preu percebut pel pagès d'un producte. Sembla que estem en un moment de maduresa com per implementar temes d'etiquetes ecoambientals. Potser es podria establir un preu percebut mínim pel pagès. És important que els grups de recerca, quan fem projectes, adrecem els problemes reals de les explotacions i per això és necessari crear taules de treball entre grups de recerca i el sector productiu per tal de definir objectius comuns. Hi ha un element central que és un problema, que és l'atomització del sector, per tant és essencial promoure agrupacions, associacions, xarxes de distribució comunes, perquè si no, no es pot afrontar determinats mercats que segurament serien útils, diguem, per millorar la rendibilitat del sector. És essencial que els consumidors ens facin cas i, per tant, els hem d'explicar la nostra feina. Potser hauríem de caracteritzar quins són els impactes de les nostres produccions i quins són els impactes de les produccions que es fan a fora i veure com podem millorar i poder-ho explicar. Hi ha problemes d'intrusisme, això és una cosa evident. Falten costos de producció, això és una cosa que fent recerca bibliogràfica n'hem trobat molt poc a Catalunya. Quins són els costos de producció dels cultius? Quins són els marges? A part d'aquests que us he ensenyat abans amb la xarxa comptable agrària. S'ha d'impulsar estratègies de valorització col·lectiva del producte local, treballar en xarxa, packaging comú, compartir infraestructures entre diferents productors per poder abordar nous mercats. Falta adaptar, falta treballar plans de fertilització adaptats als requeriments dels cultius aquí a casa nostra. S'hauria d'aplicar la mateixa normativa d'itinerari tècnic als productes que es fan aquí i als productes que venen de fora. Això sembla una cosa lògica. De fet, hi haurà, ara tots estareu pensant alguns que hi ha algunes idees que us agraden més, algunes que us agraden menys. En tot cas, repeteixo que a mesura que he anat parlant amb entesos, amb professionals del sector, han anat sortint idees que eren bastant comunes. Una cosa que facilita la feina. I un altre motiu pel qual considero que és essencial fer un pla director de l'Horta és perquè l'últim que es va fer fa 34 anys. I de fet, jo diria que molts pocs de vosaltres el coneixeu. Es va fer l'any 1986 dintre del que va ser el Pla Nacional Agrari de Catalunya. Un document que us recomano de consultar perquè de fet no deixa de ser una mena d'història del sector agrari. No? I aquí veieu en la figura superior dreta com diguem, major part de les mesures que es van proposar en aquell moment, que eren 58 mesures, estaven relacionades amb temes d'investigació, sistemes de producció, comercialització. I amb la taula de treball de l'Horta, que us he explicat abans, on hi ha sindicats, cooperatives, vam estar revisant totes les mesures que hi havia i en vam rescatar algunes que consideram que encara eren vigents avui en dia. La resta les vam descartar. I d'aquestes, fixeu-vos una miqueta les línies que teniu que us apareixen a la pantalla, fixeu-vos com les ADBs eren i continuen sent un pal de paller del sector. Fixeu-vos com es parlava de fer tema de costos de producció, estudis pràctics de gestió tècnico-econòmica, no? Potenciar la divulgació, la transferència, potenciar l'ensenyatge hortícola. Bé, tot de línies de treball que són vigents avui dia i que també algun dia ens hauran de formular la pregunta doncs, de com ha funcionat o diguem, com hem pogut fer evolucionar aquell pla des de llavors fins ara i quines mesures podem implantar de cara al futur perquè el pla actual funcioni. I una altra raó molt bona per la qual
És important fer el pla, és perquè sempre hi ha una alternativa, que és no fer res. Aquesta sempre hi és. No fer res i deixar a veure com evoluciona. Però aquesta jo penso que no és la bona alternativa. De fet, en una publicació recent de la Unió Europea, on parlaven del futur de les explotacions agrícoles d'Europa, parlaven de diferents escenaris. El primer no, el primer l'he posat jo, el de no fer res. Però parlaven de diferents escenaris de futur, cap on ens dirigíem. No? Hi ha un escenari que és el fet de que es perdi tota la diversitat, tota la riquesa que hi ha actualment al sector hortícola, la diversitat de models productius i d'explotacions, i que ens quedem només amb unes poques explotacions molt tecnificades que siguin capaces de produir massivament productes massius. Bé, això segurament serà un èxit des d'un punt de vista tècnic i tecnològic, però això vol dir perdre el sector, vol dir perdre la nostra diversitat i sobretot la nostra identitat. Hi ha un altre escenari, que és que l'horticultura no sigui rendible i només quedin aquelles explotacions que fan venda directa. Només és l'escenari que s'anomena supervivents locals. Només aquelles que estan vinculades a uns consumidors que els donen suport. I després jo penso que hi ha un escenari que és segurament el compartit entre tots nosaltres, que és mantenir la diversitat que existeix actualment, corregint algunes coses, però mantenint aquesta diversitat que ens caracteritza, amb explotacions petites, molt vinculades a consumidors, amb explotacions més grans, capaces d'abordar altres tipus de mercats, i sobretot diguem, una mirada conjunta que ens permeti abordar els reptes que hi ha en el futur. Bé, a mode de resum, perquè ja se m'està acabant el temps, els eixos clau o punts que considerem que són essencials en aquesta radiografia que hem fet són els que us apareixen a la pantalla. I els elements clau serien, un, l'element central és que la rendibilitat és baixa, degut a uns preus baixos que perceben els productors, que el rendiment dels cultius hortícoles també és baix, per tant que s'ha de millorar tot el tema de tecnificació, que el sector està molt, molt atomitzat i és un fet que limita la capacitat de negociació o d'establir nous contractes amb els mercats, que hi ha un creixent interès dels consumidors en participar en aquests sistemes agroalimentaris locals, però això està limitat perquè els consumidors no tenen accés a la informació. Diguem, el que falla aquí és la traçabilitat. I avui en dia, amb els codis QR, amb els sistemes d'informàtica que existeixen, jo penso que això no seria gens difícil, de que els consumidors poguessin accedir a informació sobre on s'ha produït el producte, quin preu ha percebut el pagès, quins impactes s'han generat, etc. I un altre element important i és que la implicació del sector públic amb el producte local és pobra. D'una banda, jo penso que és important que la legislació és laxa pels productes d'importació, com a mínim és diferent, sembla, pels productes d'aquí, i després hi ha una baixa participació dels sistemes alimentaris, de les col·lectivitats, amb el producte local. I un altre element important és que els serveis ecosistèmics generats per les explotacions hortícoles no estan reconeguts a nivell social i econòmic i això ens ho hem de fer valdre. Però també, per contra, desconeixem, perquè hi ha pocs estudis, quins són els impactes dels nostres sistemes productius. Per tant, és difícil que adoptem mesures correctores. I l'última, i aquesta va dirigida a mi i als meus companys del món de la recerca i de les universitats, és que el sistema de recerca, transferència i formació té un baix impacte sobre l'activitat econòmica de les explotacions. Per tant, hem d'aconseguir, mitjançant taules de treball, com us comentava abans, fer diana en les necessitats de les explotacions. Això va ser un resum de les idees clau que han anat sortint al llarg de la presentació. Deixeu-me acabar amb una cita d'un llibre que està publicat pel Denis Lefebvre, que són dos volums que expliquen la història de l'agricultura des del neolític fins a l'actualitat i explica una miqueta la crisi del sector agrícola des de fa 20-30 anys aquí a la nostra regió europea. I a part de donar-nos una dada que em va fer gràcia quan la vaig llegir l'altre dia, és que actualment aquí a Europa estem a la generació número 400 d'agricultors des de que es va començar l'activitat agrícola aquí al Neolític. El Denis Lefebvre acaba amb la conclusió de que la solució o una part important de la solució serà recuperar la feina i la professió de l'agrònom. Un agrònom que, no sé si podeu llegir el que apareix aquí a la pantalla, però bàsicament un agrònom que haurà de passar més temps a les finques,
que haurà d'estar d'escoltar més els productors i les productores i que, com diu aquí al començament, no haurà de ser un home només d'una tecnologia, sinó que també haurà de ser apòleg, haurà de ser agrònom, haurà de tocar moltes tecles. Bé, efectivament, jo penso que serà l'agronomia, amb altres camps relacionats, evidentment, però els agrònoms tenen un paper molt important a jugar aquí i els agrònoms no aniran sols perquè hi ha centres que formen agrònoms i els agrònoms es formen sobretot després quan baixen al camp i interactuen amb els sistemes productius, amb la pagesia, amb tot el que hi ha al voltant. Acabo aquí la meva presentació. Ara deixaré pas a la Núria Carazo, que us explicarà com és aquest sistema de debat que hem organitzat. Acabo amb la imatge de la distribució de les zones hortícoles més importants de Catalunya, la distribució, perdoneu, de la superfície hortícola a Catalunya, i ja veieu que per escollir en quins llocs havíem de fer les nostres jornades de debat ho teníem molt senzill i en volíem programar 5, de fet, en els punts que els propis productors i productores ens havien assenyalat en aquest mapa. Acabo donant-vos les gràcies a tots d'haver-me escoltat i assistit en, en aquesta xerrada sobre la radiografia. Entenc que hi ha moltes coses de les que hauré dit que algunes compartireu, altres no, i l'interès que tenia una miqueta era també generar debat al voltant d'aquesta reflexió. I, evidentment, sense la participació, sense la vostra participació i especialment dels que toquen el sol i es dediquen a produir, això tindrà un recorregut molt menor del que podria tenir. Moltes gràcies i ens veiem al torn de preguntes. Bé, bona tarda. Crec que em sentiu. Moltes gràcies al Joan per la seva presentació i la seva elaboració d'aquesta radiografia que ens ha portat a les entranyes del sector hortícola i ens ha detallat doncs, punts febles i punts doncs, que potser doncs, són la riquesa d'aquest sector i de que ens ha portat també a voler aquesta il·lusió, no? Aquesta il·lusió que teníem i potser avui no és tan patent. Bé, el següent capítol de l'elaboració d'aquest pla director de l'Horta us el presentaré, ja m'ha presentat el Joan, soc la Núria Carazo de l'Escola d'Agricultura de la Politècnica i aquest capítol es tracta d'organitzar el debat, no? Com puc participar? Com podeu, com pot el sector doncs, dir la seva opinió i entre tots doncs, intentar trobar les accions que ens portaran a un sector doncs, més positiu i més exitós. Dintre d'aquesta elaboració del Pla de l'Horta hi ha hagut o hi ha diferents etapes, diferents fases. La primera és la que ens ha presentat el Joan, que és la radiografia del sector, el que tenim, el que hi ha. I avui estaríem en aquesta fase de jornada de presentació de pla al sector, l'explicació de, per una banda, el que s'ha treballat, el que s'ha fet i el que sabem, i per una altra banda, engeguem la següent etapa, que és l'explicació del mètode de participació per tots els agents implicats al sector doncs, perquè puguin o perquè pugueu dir la vostra. Aquest mètode de participació l'hem pensat, donada la impossibilitat d'anar al territori, doncs publicant una enquesta online. Una enquesta online que està pensada per recollir les propostes del sector. Aquesta enquesta online estarà oberta des d'avui mateix, ja està oberta i accessible, ara ho explicarem amb més detall, i la tindreu disponible o estarà disponible tot el mes de juliol. Després de recollir les dades d'aquesta enquesta a la que es recullen totes aquestes propostes, s'organitzaran un parell de jornades de presentació dels resultats d'aquesta enquesta, que està pensat doncs, fer-ho al setembre, i a partir d'aquesta elaboració de les dades i tot el
tot l'estudi realitzat, es farà una última jornada a la qual es presentarà el pla de l'horta definitiu, on ja es recolliran doncs, les accions derivades de tota aquesta elaboració i pensament. Bé, com ens ha dit el Joan, doncs, el que pretenem amb aquest pla de l'horta doncs, és arribar a uns escenaris, no? Aquesta frase d'arribar a uns escenaris que tots volem, que desitgem i que compartim. Ens donava moltes idees de les que doncs, ella ha rebut de les seves converses amb gent del sector i ens deia que moltes eren compartides, que molts agents doncs, estan d'acord amb molts d'aquests punts. No? Per arribar a aquests escenaris que volem i que compartim, doncs, hi ha dos punts, hi ha dos objectius. Promoure aquesta horticultura a Catalunya com un sector que creiem estratègic i, com bé deia al principi, i ara que ja dominem aquesta paraula, més que estratègic, essencial, no? És necessari que tinguem aquests aliments frescos doncs, a prop, que no haguem d'anar a l'altre continent a buscar doncs, simplement un aliment fresc que ens vertebra el territori i l'economia i que ens lliga a tots en un sistema, i garantir la producció d'uns aliments saludables, bons, nutritius, o sigui, de bona qualitat. No perquè siguin de prop, doncs ens hem de relaxar, hem d'aconseguir un producte de qualitat, on sapiguem fer valdre doncs, la seva proximitat, la seva sostenibilitat, però que també sigui un producte d'alta qualitat, com el que pugui tenir doncs, una zona o una àrea productiva que hagi de ser més competitiva per parlar en claredat. Tota aquesta elaboració com l'hem fet? Doncs l'hem fet des de la recerca, com us presentava el Joan, doncs, l'equip de l'Escola d'Agricultura, la Fundació Miquel Agustí i del Departament, tots plegats, el Joan ha portat una mica la batuta de la metodologia i de saber escoltar. I la segona part serà escoltar el sector. Aquest saber escoltar que ens plantegem des de la recerca, des de l'elaboració, doncs passa a ser pensar i proposar per part del sector, per part de tots els agents que sou vosaltres i tots els que no s'han pogut connectar però que estaran al darrere i segurament ens faran arribar les seves propostes. Per fomentar aquesta participació, doncs farem aquest formulari online que ja us hem comentat. La voluntat inicial era fer-ho al territori. Ja ho ha comentat el Joan i veiem aquest mapa al final d'aquestes zones, no? Més fosques on hi ha més horticultura, és el que preteníem, desplaçar-nos i anar doncs, a l'equip i veure'ns les cares i doncs, establir un diàleg i un debat. Però hem tingut el Covid i llavors hem trobat altres alternatives. L'alternativa és el formulari, aquest formulari que teniu aquí l'enllaç en pantalla, però que també us farem arribar, o podeu arribar amb ell via una notícia al Ruralcat o també una notícia a la web de l'escola o també per un correu que us enviarem als que esteu inscrits. Sí que us demanem que aquestes propostes que us estem demanant en la vostra etapa de participació, de pensar i proposar, doncs que recupereu aquesta il·lusió que ens deia el Joan que s'ha perdut o que tenim en mínims i que intentem recuperar i pensar tot allò que hem dit alguna vegada s'hauria de fer això, s'hauria de fer l'altre, si això es fes d'aquesta manera aniria millor. Doncs intentar traslladar totes aquestes idees a una proposta en positiu. Anem a presentar o a veure en què consisteix aquest formulari, aquest qüestionari, doncs què ens trobem. A la que cliquem aquest enllaç, doncs se'ns obre doncs, un senzill qüestionari que té diverses seccions. La primera secció simplement és de descripció del que farà les respostes, que és anònim. Però sí que es demanen doncs, una sèrie de característiques, que també sou lliures de si no voleu fer alguna resposta, però per caracteritzar aquestes respostes d'on venen, no?
si teniu doncs, el gust de donar-nos aquestes respostes. Els tipus d'explotació, si és una explotació doncs, més petita, més gran, no? Aquesta superfície, si és d'horticultura per fresc, si és una horticultura més extensiva, el percentatge de dedicació que suposa per vosaltres o pel que porta l'explotació, el tipus de comercialització, en fi, una caracterització de l'explotació. Em direu, molts no som productors. Els que no sou productors, doncs, com si hi ha gent del sector com nosaltres mateixos, doncs ens referim al tipus d'horticultura potser més proper al nostre o, en general, deixant buides les preguntes que no toquen. Una segona secció, el que pretendrà serà prioritzar les àrees a millorar, les àrees sobre les que s'incidirà o volem que incideixi aquest pla de l'horta. Una tercera secció serà una ordenació d'aquestes millores, una ordenació que l'ordenem per unes línies estratègiques, o sigui, uns capítols en els quals centrem aquests objectius, aquestes millores mitjançant accions que pretenem fer. I un quart punt serà doncs, una aportació lliure via comentaris o aportacions vostres, serà aquest punt on els deixem doncs, en blanc perquè pugueu escriure el que us sembla més important. Passem a descriure amb una mica més de detall aquestes dues seccions que són les que tenen doncs, més contingut d'informació. A la secció de priorització de les àrees a millorar o de les àrees a treballar, doncs us trobareu diferents punts. Aquí tenim doncs, alguns dels que us sortiran. Millora dels factors de producció, millora de material vegetal, de les infraestructures o potser incorporació de tecnologies digitals. Cada punt d'aquests us demanarem que poseu, que prioritzeu. Tindreu, doncs, li podreu donar una puntuació de 0 a 2,5, si no recordo malament, de 2,5 a 5, de 5 a 7,5 i de 7,5 a 10. Una mica per marcar el que vosaltres considereu que s'ha d'incidir amb més força. No perquè l'altre no sigui important, per exemple, que em poseu doncs, fomentar produccions diferenciades i em poseu, on ens poseu a l'enquesta doncs, un 0, entre 0 i 2,5. No és que no sigui important, tots ho reconeixem que sí que és important, però potser considereu que ja està prou controlat, que ja està prou treballat i que ja funciona prou bé, però que ja, doncs, per exemple, el punt de promoure la sobirania alimentària, doncs considereu que no està prou implementat i que es pot millorar o es poden millorar molts aspectes. Doncs aquí es tracta de remarcar que és aquí on voleu que es treballi o que es treballi més, o sigui, per aconseguir fer aquesta priorització. Si hem d'escollir punts a treballar, si no arribem a tot arreu, per on començaríeu? És aquest l'objectiu. Per exemple, doncs, promoure un ús eficient de l'aigua o identificar i protegir espais agraris del valor hortícola, no? Definir-los, protegir-los, donar un estatus diferent. Voleu que s'incideixi aquí, doncs poseu la creueta en la valoració més elevada. Millorar les estratègies de comercialització i els preus percebuts pels pagesos. Doncs poseu l'etiqueta en el punt més elevat o si considereu que això ja està prou controlat, cosa que dubto molt, doncs poseu la valoració més baixa. El següent capítol serà el de les línies estratègiques que hem comentat. Què són aquestes línies estratègiques? Doncs hem marcat 5 línies, no? Com si fossin doncs 5 apartats per organitzar el debat. Què pretenem aquí? Doncs marquem aquests apartats, un de sistema productiu, en el qual ens plantegem com millorar la producció de les explotacions, fer-les més sostenibles, no? Purament a la producció. Un altre, l'aspecte de la viabilitat econòmica, com millorar la rendibilitat econòmica de les explotacions. Què creieu que seria un punt o una manera important? Doncs aquí és on haureu de contestar. En l'aspecte d'ecosistema i medi ambient, què creieu que es pot fer o com millorar l'impacte, no? Quines accions o de quina manera creieu que seria una bona manera de treballar, unes bones accions a implementar? Una altra línia seria la de pagesia i societat. A què ens referim aquí? Doncs com visibilitzar la feina, no? La feina dels productors del sector hortícola, doncs promoure aquest sector, donar-la
donar-la a l'alça un valor afegit i veure que, com hem vist doncs, en aquesta temporada de confinament, doncs, són essencials i gràcies a ells doncs, podem tenir un producte de proximitat, doncs, fer-ho valdre i potenciar-ho. Com creieu que es pot aconseguir aquest objectiu? I per últim, el punt que estaria més proper al nostre equip, que seria la formació, la recerca, la transferència. Com creieu que pot millorar el sistema de formació, de recerca, de transferència, perquè sigui útil al sector, que en definitiva és el que tots volem, no? Entre tots, doncs, aconseguir un sector més exitós, no? I més satisfactori i que ens doni il·lusió d'aquesta que hem perdut. D'aquestes 5 línies estratègiques que hem comentat, doncs, el que us demanem és un text lliure, o sigui, que ens escriviu una parrafada més o menys concisa, més o menys ordenada, no? Pot ser una resposta parcial, no teniu per què tenir una resposta o dues de cada línia, potser teniu una resposta que creieu que serveix per una línia, és totalment lliure. Nosaltres ja ens encarregarem d'ordenar o d'intentar estructurar-lo de la manera que arribi al màxim de gent, que sigui el més digerible possible. I per últim, ja doncs hi haurà un apartat que és el de comentaris i aportacions, un apartat lliure on teniu també un espai en blanc per si teniu alguna de les idees que no us sabeu encabir a la part de línies estratègiques i creieu que és un comentari doncs, que teniu ganes de fer-lo i que ens pot ser doncs, útil, positiu al sector per arribar doncs, a aquest pla de l'horta que tots desitgem. I res més, gràcies per participar a tots plegats, a molts coneguts, que veig els noms també, una salutació, com deia el Joan, i ja a continuació passem la paraula a l'Aurora, que ens parlarà del gènere, del factor gènere a l'horticultura. Hola, bona tarda a tots i a totes. Doncs gràcies, Núria, per totes les instruccions pel formulari. Algunes de les instruccions que ha donat la Núria també ens serviran pel formulari que es presenta per incorporar la perspectiva de gènere dins del pla. I bueno, ja us aniré indicant en quines coses seguirem les fases que ha referenciat la Núria. Llavors, una mica és com incloem la perspectiva de gènere en el pla. El primer que jo volia fer és definir-vos, i us ho llegiré així mateix, què és la perspectiva de gènere. La perspectiva de gènere implica la presa en consideració de les diferències entre homes i dones en un àmbit o una activitat determinats per l'anàlisi, la planificació, el disseny i l'execució de polítiques, tenint en compte la manera en què les diverses actuacions, situacions i necessitats afecten les dones i els homes. La perspectiva de gènere ens permet aprofundir en la comprensió de les necessitats, comportaments i actituds del conjunt del sector, defugint de les interpretacions parcials on només es contemplen els homes i dels estereotips sobre homes i dones que són tan patents dins de la nostra societat. Llavors, això és el que ens situa en un marc per poder definir propostes que fomentin la igualtat o que garanteixin la igualtat de tracte i d'oportunitats entre homes i dones i la superació de les desigualtats. Llavors, per què incloure la perspectiva de gènere dins del pla director de l'horta? Doncs per garantir, així com hem dit, aquesta igualtat entre els homes i les dones que hi ha dins del sector i fer-lo una mica més semblant al que és la societat avui en dia, no? Com, bueno, avui en dia ha sigut sempre la representació més o menys igual d'homes i dones. El Joan ja ens ha indicat la representació que hi ha dins del sector de l'horta, que és un 11% de dones respecte doncs, al 89% d'homes. I no només per això, sinó també perquè ho indica el marc legal. Al final, la perspectiva de gènere doncs, té un marc legal a nivell autonòmic, estatal, a nivell d'Europa i inclús a nivell internacional. Llavors, sobre aquest tema,
El Departament d'Agricultura ja té un programa de dones del món rural i marítim del 2016 al 2020. És un programa que és la segona part, diguéssim, d'un programa que ja es va fer el 2013 i fins al 2015. I és un dossier d'unes 172 pàgines que té per objectiu impulsar les millores per a les dones que viuen i treballen als entorns rurals i marítims de Catalunya. Inclou un anàlisi molt, molt, molt detallat de la dona en el món rural i marítim, una detecció de les necessitats de les dones d'aquests entorns, d'aquests àmbits, i inclou també un plantejament d'objectius i actuacions. Aquí us he posat una mica el resum d'aquest programa de dones del món rural i marítim, on es reflecteixen també aquests números que ens ha donat el Joan, aquesta baixa representació de les dones en el sector, també baixa representació de les dones en titularitat d'explotacions i baixa representació de les dones en el sector de les dones, o sigui, en la franja de dones joves que entren dins del sector. Llavors, a grans trets, aquest programa, el que bueno, té aquí a la transparència us ho posa, són com 5 objectius. Després, si el mires, veus que hi ha molts més objectius, però a grans trets hi ha implementar la perspectiva de gènere, incrementar la visibilitat de la dona, fer que tingui més presència en els òrgans de decisió, fomentar el teixit associatiu i el treball en xarxa. Què passa amb aquest programa? Doncs que aquest programa justament l'àmbit cobreix l'àmbit rural. I què s'entén per àmbit rural a Catalunya? Doncs totes aquelles comarques i municipis que tenen una densitat de població per quilòmetre quadrat determinada. Amb això queda fora alguns d'aquests punts que el Joan ha identificat, bueno, que el Joan ens ha presentat i que s'han identificat com a punts forts de l'Horta de Catalunya, com per exemple és tota la zona del Baix Llobregat o la zona del Maresme i també la part de Lleida. Les zones que es troben al voltant d'aquests nuclis més poblats, doncs ja no es consideren zones rurals i són zones urbanes i per tant no estan incloses dins d'aquest pla. Llavors això és un motiu més pels quals sembla que les necessitats de les dones del sector hortícola doncs, no estarien recollides aquí i que en algun lloc haurien de quedar recollides. Llavors, la manera com recollirem aquestes necessitats de les dones del sector hortícola és també un formulari en línia que us farem arribar a través d'un correu electrònic i també apareixerà en els mateixos llocs on apareix l'altre formulari del Pla de l'Horta i es regeix per les mateixes temporalitats que ens ha dit la Núria. O sigui, tindrem el formulari a partir d'avui estarà actiu i es podrà respondre fins al 31 de juliol. La finalitat final d'aquest formulari és conèixer la situació de les dones del sector hortícola català per incloure mesures que puguin donar resposta a les seves necessitats. Llavors, una mica el formulari doncs, recollirà necessitats i també propostes de mesures que les dones com a personatges implicats no, doncs, puguin proposar en base a la seva experiència o a les seves vivències. De quina manera farem aquest recull d'informació? És a través d'entrevistes a dones representatives del sector i després d'aquest procés participatiu per mitjà de l'enquesta en línia. Aquesta enquesta s'espera doncs, que la respongueu o que la responguin diferents perfils de dones que estan vinculades amb el sector hortícola català. Llavors aquí bueno, teniu alguns... Jo us he posat les actrius o les actores que serien com més representatives, però també hi ha la possibilitat de que altres professions no estiguin aquí reflectides i que també pugueu participar en l'enquesta. Llavors, el recull de necessitats i de propostes de mesures també l'hem organitzat en 5 objectius específics, que són aquests que teniu aquí a la transparència, que són doncs, la visibilitat i el reconeixement, que és fer visible i reconèixer les tasques que les dones exerceixen en el sector agrícola, la qualitat de vida laboral,
que consistiria en millorar la qualitat de vida en l'àmbit laboral de les dones del sector hortícola, l'àmbit de la formació i l'emprenedoria, que el que pretén és millorar l'oferta formativa i afavorir l'emprenedoria femenina per reduir la masculinització del sector hortícola. Un altre àmbit és la participació i l'apoderament, que l'objectiu és incrementar la participació i la presa de decisions de les dones en els òrgans de decisió i els diferents àmbits del sector hortícola, i la promoció de valors i models igualitaris, que consistiria en sensibilitzar el sector en l'equitat de gènere. Llavors, el qüestionari és un formulari també molt intuïtiu i molt senzill, del mateix estil que el formulari general del Pla de l'Horta, i inclou una primera part que és que, bueno, on se us pregunta la necessitat o la idoneïtat d'incorporar la perspectiva de gènere en el pla. I després, cada un d'aquests objectius específics té com un apartat en el qüestionari en el que vosaltres se us presenten una sèrie d'aspectes dins de cada àmbit que els heu de valorar segons si són molt o poc importants en aquell àmbit. I llavors, a més, teniu un apartat en el que de forma lliure podeu expressar necessitats i fer propostes de mesures relatives en aquell àmbit en concret. Això per a cada un dels àmbits. I finalment se us demana que que prioritzeu aquests àmbits, quin d'aquests és més important a l'hora de començar a treballar, o si tots són igual d'importants o si n'hi ha alguns que són més importants que d'altres. I en principi, després finalment se us demanen, hi ha unes quantes preguntes sobre dades personals anònimes per una mica tenir una idea de l'univers que hem encastat. I en principi amb això s'acaba aquest qüestionari. Finalment també tindreu un apartat en el que, si algun aspecte que creieu que és molt important que quedi reflectit no s'ha tocat en cap de les preguntes que se us han fet, vosaltres de forma lliure podeu escriure allà el que vulgueu expressar. I dit això, doncs jo acabo la meva part la meva presentació, i si hi ha queda qualsevol dubte, doncs el resolem al final de la jornada. Jo ara ja acabo i dono pas al Jordi Riudavets perquè faci la seva presentació. Moltes gràcies. Hola, molt bones. Molt bona tarda a tothom. Bé, primer de tot, agrair a la directora general, Elisenda Guillaumes, per la presentació, i a en Joan Casals i tot l'equip de la Fundació Miquel Agustí i de l'UPC per haver-me convidat a poder-vos presentar, poder-vos presentar el programa Hortanet. Val. Doncs al principi la presentació. El meu nom és en Jordi Riudavets i treballo com a investigador al programa de protecció vegetal sostenible de l'IRTA. Concretament, jo estic situat en el centre de Cabrils, al nord de la ciutat de Barcelona. I bé, el programa Hortanet, el programa Horta.net, està impulsat pel DARP, i pretén aquest programa establir un marc de col·laboració entre el sector hortícola que permeti fer un objectiu molt tècnic, que permeti la incorporació de millores de base tecnològica. Els seus objectius específics són dos objectius. Un, més tècnic, que seria aquest desenvolupament de sistemes de producció sostenibles que estiguin relacionats amb dos àmbits. Molt relacionat amb la protecció enfront de plagues, malalties i males herbes, però també amb la racionalització de l'aportació de fertilitzants. I després té un altre objectiu, que és fer tot això, però articulant un treball en xarxa entre els diferents tècnics implicats a la producció hortícola a Catalunya. Com ens organitzem? Doncs tenim dos comitès. Un seria el comitè tècnic, que és un comitè que està obert a tothom. Està obert
a tots els productors, a tots els tècnics de les institucions com el DARP, l'IRTA, les universitats, per suposat a BBs, sector productiu i també empreses proveïdores de productes i serveis, cada un, amb, com ja us explicaré, amb les seves característiques. En aquest comitè tècnic és on fem la feina principal d'aquest programa Horta.net, i en les diferents reunions que es fan, es proposen i es coordinen els estudis .net, d'Horta.net, que us els explicaré ara a continuació. També, en el marc d'aquest comitè tècnic, s'executen i s'avaluen els resultats d'aquests estudis. I també, finalment, doncs es defineixen les actuacions de transferència, com transferim els resultats d'aquests estudis Horta.net en el sector. I després hi ha un comitè director restringit a una sèrie de representants del DARP, de l'IRTA i del sector productiu hortícola català, que té com a funcions, que es reuneix un parell de cops a l'any i que té com a funcions aprovar les línies de treball del programa, controlar com està funcionant, identificar quins punts crítics són, són importants i, són, i necessiten d'introducció de millores tecnològiques per evitar aquests punts crítics i, per un altre punt final, aquest foment de treball en xarxa. Com veureu, el concepte de treball en xarxa és molt important per al programa Horta.net. Bé, els estudis, com he dit, és una de les parts més importants del programa Horta.net. Es tracten d'assajos que tenen per objectiu implementar aquestes millores que el comitè tècnic decideixi per al control de lo que són plagues, malalties, males herbes i en temes de fertilització. I això, a part, també es fan validacions. No són estudis únicament i exclusivament fets per un centre de recerca o una universitat, sinó que són validacions fetes en finques comercials. Com us he comentat, aquest treball en xarxa és molt important i volem, encara que sigui molt més col·laboratiu, i en aquests 3 anys en els quals hem realitzat ja estudis des del 2018 fins al 2020, doncs hem participat una sèrie de DBs, d'empreses, i aquests estudis, que han sigut entre 7 i 5, entre el 2018 i 2020, han estat coordinats per tècnics del DARP, de la Universitat Politècnica de Catalunya i per l'IRTA. Alguns exemples d'aquests estudis doncs, són aquests que us poso a continuació. Per exemple, doncs, la determinació dels marges florits en plantes de l'Eulària marítima per al control de la cuca del tomàquet, de tuta absoluta. Hem estat fent estudis durant 2 anys també en hivernacles de tomàquets amb la tècnica de la confusió sexual, també per al control de la mateixa plaga, la de tuta absoluta, també per al control d'altres plagues com són els pugons, estudis de control biològic amb parasitoids en cogombra, en mongeta. Hem fet estudis de productes alternatius amb un perfil residu zero, substàncies bàsiques, per al control d'una de les plagues que ens trobem, sobretot a nivell hivernacle, amb molt poques eines per al seu control, que és el basates o l'àcar del bronzejat del tomàquet, la Culos lycopersici. També aquest any hem iniciat un estudi de maneig de les poblacions del depredador Nesidiocoris tenuis, que és un dels enemics naturals que apareix de forma espontània en els camps de tomàquet, que ens fan molt bona feina, però que també quan les poblacions són elevades, doncs, ens poden produir danys en el cultiu i estem utilitzant plantes trampes de sèsam per concentrar-los i poder reduir les seves poblacions en el nostre cultiu, en el tomàquet. També hem estat, durant els 3 anys, fent estudis diversos de mètodes diversos de control de males herbes, en concret de la jonsa, del Cyperus rotundus, i també amb estudis del control de nemàtodes
principalment amb tomaquera, i ara aquest any, per exemple, doncs, utilitzant peus resistents. Bé, els resultats de tots aquests estudis, l'objectiu és, per una banda, transferir-los. El propi comitè tècnic, els propis participants d'aquests estudis són receptors dels resultats perquè un cop obtinguts els resultats no s'analitzen de forma individualment, sinó que intentem que hi hagi un anàlisi conjunt per tenir una visió general d'aquella millora, com es comporta en diferents situacions, inclús diferents àrees geogràfiques del nostre territori. Però a part, aquests resultats, el nostre principal objectiu és transferir-los a tot el sector. I per això fem jornades específiques de la PAT, en el qual expliquem un resum d'aquests resultats, els més interessants obtinguts aquest any o aquell any en concret. També participem en jornades PAT de transferència d'horta d'altres programes o d'altres jornades PAT que organitzi el sector i en els quals doncs, ens convidin, evidentment. Tenim una comunitat virtual dins de RuralCat per comunicació dels tècnics del comitè tècnic, i aquest any estem elaborant les primeres fitxes tècniques amb un resum dels resultats que hem anat obtinguent en els estudis que ja portem una sèrie d'anys fets i a les quals podem tenir unes conclusions prou robustes. Tot això ho volem fer accessible properament a l'oficina de l'horta.net, que s'ha d'obrir el portal RuralCat, en el qual estem treballant en el seu disseny i en el seu encaix dintre de la pàgina de RuralCat, que, com us dic, esperem a finals d'aquest any esperem tenir-la ja en funcionament. Bé, només per finalitzar, doncs, demanar-vos que aquest programa realment, aquest programa no té sentit sense la vostra participació i, per tant, doncs, engrescar a tothom que no hi participa a participar i a donar les gràcies a tota la gent que està participant de forma molt activa i amb un gran esforç, no? Com participar? Doncs, si sou tècnics o productors del sector de l'horta, sou benvinguts al comitè tècnic, com a oients, participant, però en aquestes reunions del comitè tècnic, però sobretot sou benvinguts a participar de forma molt més activa en els estudis i les validacions que es facin anualment en els estudis que creieu que poden ser interessants per a vosaltres. Perquè aquest treball en xarxa, aquest fer aquests estudis per un número elevat de tècnics en diferents llocs, creiem que dona una qualitat i una robustesa en els resultats molt interessants. I, finalment, participant a les jornades de transferència. També aquest any hem obert la participació als tècnics de les empreses productores de productes i serveis, no només als tècnics i productors del sector pròpiament dit, i els hem obert la participació perquè creiem que és important els coneixements que ens poden aportar volem la seva participació, per una banda, a les jornades de presentació de resultats perquè hi participin i que hi hagi un debat amb ells també, amb els seus coneixements, els productes que ells ens poden oferir. També estudis i activitats, en aquest cas, que el comitè tècnic considera que siguin oportuns per utilitzar els seus productes o serveis i, finalment, com a sponsors de la jornada de transferència. I bé, això és tot. Només us volia fer aquest flash del programa Horta.net, que molts de vosaltres veig que, veient la llista de participants, que ja sou actius i ja ens coneixem, però sobretot doncs, fer aquest resum per la gent que no es coneix i sobretot que a tothom doncs, que dongueu veus i que convideu a tothom que vulgueu o que creieu que pot aportar doncs, a participar en el programa Horta.net. I sense res més, doncs, bueno, despedir-me i agrair-vos la vostra atenció. Moltes gràcies. Bé, ara
Després de la presentació de Jordi, gràcies Jordi per la teva presentació. Passarem al torn obert de paraules que seran escrites, el torn obert de preguntes o de comentaris que podreu fer al xat que ja teniu obert. Podeu escriure a sota si ens dieu si va dirigida la pregunta o comentari a algú en concret, o si és oberta, doncs ja mirarem de respondre-la aquí, creiem que és més adequat. Deveu estar pensant a veure quines qüestions podeu preguntar o comentar. Recordeu sempre en positiu, com diu el Joan, i jo mateixa. Si no són preguntes, són comentaris o dubtes o alguna cosa, doncs igual. Aprofito per comentar, Núria, que com gran part dels assistents són tècnics o membres de sindicats, que us enviarem, és a dir, l'enllaç per el formulari de l'enquesta està penjat a Ruralcat i a la web de l'ESAP. Probablement us enviarem a tots un correu amb l'enllaç per participar-hi i us demanarem que ens ajudeu a fer-ho arribar als productors, que entenem que vosaltres esteu molt ben connectats amb tots ells. Sí, aquest aspecte és un punt important. Jo us vaig demanar alguns en concret més així, més propers, però sobretot que qualsevol dels que esteu aquí, alguns sou productors, que ja us he vist, no només tècnics i administracions, i que feu arribar a qualsevol que no hagi pogut participar a la jornada. Això és importantíssim. Ens diuen que l'enllaç que hi ha a Ruralcat no funciona malament. Ho revisarem. No sé si el Joan ho havia provat. Ho havies provat, Joan? Ara ho estic. En qualsevol cas, va bé saber-ho. A vegades va bé provar a copiar i enganxar per enllaçar, però bueno, ho revisarem de totes maneres perquè funciona. No, ha funcionat. De totes maneres, Ricard i resta de companys i companyes, us enviarem un correu amb l'enllaç. Per tant, tots els que esteu aquí a la sala rebreu un correu específicament. Em diuen que el que passa és que diu que no tens permisos. No sé a què es pot deure això. Això crec... Qualsevol cas... Que jo crec que sí, que el dels permisos és perquè ho has fet des del correu de la UPC, amb el Gmail de la UPC. Perquè llavors només dona permís a qui té correu UPC. Llavors és una cosa de les configuració, però ja... Ja ho revisarem. Quan acabi la jornada ho revisem amb l'Aurora i ho obrim, no, Aurora? S'ha d'obrir. Mirarem des de fora que es pugui entrar des de qualsevol altre tipus de correu. Bé, ara sí que tenim algun comentari o pregunta. Diuen, per la comercialització dels petits productors, s'ha pensat en potenciar la venda de productors envers dels revenedors en els mercats setmanals? No sé si he llegit bé. Comercialització dels petits productors... Potenciar la venda de productors envers dels revenedors. Sí, és una pregunta. No sé si quan dius s'ha pensat, dintre del pla de l'Horta, efectivament és un dels punts que tenim al qüestionari, si no recordo malament, amb més detall. I en concret jo, i a vegades ho hem comentat en algunes de les reunions, és un dels punts on les seccions haurien d'intentar fer alguna cosa. El com ho haurem de decidir. El Joan vol dir alguna cosa. Al respecte, jo durant l'explicació us he utilitzat la paraula intrusisme i quan he parlat d'intrusisme, en certa manera feia referència, com per exemple en aquest cas, no? I també us he parlat de traçabilitat. Perquè no hi hagi intrusisme, el que s'ha d'aconseguir és una bona traçabilitat, de tal manera que el consumidor estigui informat de què està comprant i pugui prendre decisions de manera en acord amb les seves idees. De totes maneres, el que ens comenta el company que ens fa aquesta pregunta,
De fet, el que necessitem ara justament que ens escriviu què faríeu per abordar aquesta problemàtica i ens ho fiqueu a l'enquesta. Més preguntes, també? Diu, de tots els aspectes sobre els que es podria incidir per millorar la producció hortícola, quins serien els tres més importants sobre els que caldria incidir? Volen respostes, més que respondre a ells. Bé, podem donar la nostra opinió, cadascú qui comença. Jordi, tu que estàs a Hortanet en temes de plagues i malalties? Exacte. Bé, a veure, justament aquesta feina a Hortanet el que es fa és aquesta feina de reflexió molt específica en temes tècnics, sobretot de producció vegetal i de fertilització. També vam fer una enquesta i realment es vam adonar que hi ha molts temes que necessiten millora i que moltes vegades et pots pensar que ja estaven solucionats i bueno, doncs aquest contacte amb el sector directe doncs ens ha permès veure que no hi havia tantes solucions en alguns aspectes. No? A nivell de producció agrícola, jo penso que la... Perdó, hortícola, la pregunta aquesta és una pregunta trampa, que assenyalem només tres elements. El que direm ara és la nostra opinió. Jo penso que una cosa important és que vosaltres entreu a l'enquesta i en digueu, justament, prioritats, no? Jo parlaria, si em fas seleccionar-ne tres, jo parlaria de tres eixos. Un és el que us he comentat de l'agrobiodiversitat. Els sistemes productius estan canviant i això... En Jordi Rodaveig, amb tot el programa Hortanet i tots els canvis que estan havent en els factors de producció, això és un element clau, per tant s'ha de treballar totes les eines que dona l'agrobiodiversitat. Després hi ha un altre problema, una cosa a abordar, que és el tema de tecnificació, incrementar la tecnificació en sistemes de reg, sistemes de protecció de cultius, per incrementar els rendiments. I després és un que no està en tema de producció, però tot el tema de comercialització i aconseguir que diferents productors s'ajuntin per fer comercialització conjunta, packaging conjunt, estàndards de qualitat definits entre ells i poder entrar en mercats amb més força, i penso això és essencial també. Dintre d'aquest... Perdó. No, una mica la línia del Joan, vull dir que dir-ne tres, no? Segurament serien tres de molt genèrics en el sentit de que ha d'englobar bastantes coses. A nivell de departament, doncs, estem incentivant tota una línia del que seria la producció agrícola sostenible, que al final és com utilitzar amb la millor eficiència possible els recursos, val? Per tal de que aquests, aigua, fertilització, o sigui que entrem en tots els nivells. Primer, per aconseguir produccions òptimes, millors rendiments, i segon, doncs, també per fer front a tot el tema de canvi climàtic, contaminació de les aigües atmosfèriques, etcètera, o sigui, aprofitar-ho de la manera més eficient possible. El tema de la comercialització per mi també és clau, val? I aquí entra el fet de saber-nos vendre, però també el dels preus, o sigui, hem de mirar en la mesura del possible defensar aquests preus justos i donar, en el cas de Catalunya, de la producció hortícola, jo crec que aquest valor afegit, perquè ens és difícil competir en volum i en preu amb aquestes produccions com més intensives. I un tercer element, jo crec que és important també per anar bé amb els altres dos, doncs és aquesta agrupació del sector. O sigui que el sector, no, si vagi molt més cohesionat i molt més a la una, i el fet de visualitzar, no, que els nostres competidors no som nosaltres mateixos, sinó que nosaltres hem de fer una mica de lobby, sobretot per fer front també als mercats i al tema aquest de preus i que els nostres competidors doncs, són més enllà de la frontera. Diguéssim. Bé, jo crec que hem fet un repàs dels possibles punts de la producció hortícola. Aquests fer-nos valdre d'alguna manera i treure el millor. Hi ha una altra, bueno, hi ha una qüestió de si la presentació quedarà penjada en algun lloc, aquesta sí que la puc respondre jo mateixa,
que hi ha moltes dades molt interessants, doncs sí, sí que estarà a disponibilitat de tots els participants. Després ens pregunten, voldria saber si entre les mesures que s'estan estudiant es contemplen limitar les importacions de països no Unió Europea, que sens dubte suposen una competència deslleial. No sé si algú vol fer algun comentari. Respecte, Núria, entenc el comentari que ens fa el company que fa que ha escrit això. Tingueu present una cosa, una de les nostres idees amb el Pla de l'Horta és que les idees que surtin o que proposeu siguin sempre en positiu. Per tant, i potser nosaltres difícilment parlarem de limitar, però sí que parlarem de com avaluar quin impacte genera això sobre les produccions locals o quin impacte generem nosaltres, com us deia abans, sobre els ecosistemes dels altres llocs. De totes maneres, com dit, és qüestió que escriviu això a l'enquesta i ho processarem, i evidentment, si és important, però jo us demanaria que posem positiu. Ho anem dient, eh? En positiu sempre, però en positiu podem fer la suma, no? del que costa, doncs, un avió, un vaixell que porti certs productes de cert puesto, o una furgoneta que ens porti els mateixos productes de la comarca del costat o d'una mica més enllà. Això sí que pot ser un accent. És en clau petjada de carboni, diguéssim, perquè també, o sigui, és la manera de vendre el missatge i incidir perquè el consumidor compri el nostre i no compri aquests que venen de tan lluny. Ho dic perquè també hem de ser conscients on arriben les competències d'aquest govern. Val? Llavors, tot el tema d'importacions en tercers països, ara per ara, no? Són convenis i és competència del Ministeri. Bé, hi ha una altra pregunta. Diu, s'ha pensat en que en l'accés a Marcassa els productors emetin les factures i no siguin liquidats per als majoristes? Són preguntes amb visos d'opinió. Això queda molt, molt lluny de la meva àrea de coneixement. Jo tornaria a demanar que això s'escrigués per poder-ho estudiar i valorar, o en aquest cas una persona que proposa. Sí, amb el tema preus és això, eh? Vull dir, sabem que és un dels temes que preocupa, eh? I de fet s'hi està treballant bastant, i com sabeu hi ha una llei que es va aprovar relativament així com ràpid, eh? A nivell de ministeri del que és la cadena alimentària. També s'està fent una llei catalana, no? I la idea és el poder regular aquests preus mínims o preus de cost, que a vegades és molt complicat d'establir, eh? Perquè una mateixa producció, en funció doncs, del que deia abans, de l'eficiència dels recursos o de si els recursos que necessites els tens més a mà o menys, doncs és molt difícil establir un preu de cost mínim, no? Però bueno, el que s'està treballant és en fer estudi de costos per sectors i s'ha de començar una mica a visualitzar com es pot fer tot això, eh? Perquè no trenquem... Nosaltres a nivell d'administració sempre se'ns ha dit que no es pot incidir a nivell de preu de mercat. O sigui, el preu de mercat fins a dia d'avui era una qüestió d'oferta-demanda. Per tant, l'administració no s'hi podia posar. Ara, el que estem ja una mica en la línia, eh? Sobretot el que és el sector primari, ratllant aquesta part que dèiem abans, eh? Que ha comentat el Joan també a la seva presentació, de preus injustos, no? O sigui, no podem estar venent per sota preus de cost, és que això no ho aguanta ningú. Per tant, és, no? Jo crec que això és el que ha portat a incidir a nivell de cadena de comercialització, perquè no pot ser que s'estigui venguent per sota de preus de cost. Però tenim una feina difícil i s'ha d'incidir. Bé, un altre comentari. I un comentari lligat a la pregunta també. La qualitat visual és avui un factor clau en la comercialització i alhora la superfície coberta per assolir els nivells òptims d'aquesta qualitat no s'incrementa. I pregunta, això pot ser un limitant en un futur immediat? Com engrescar els productors a invertir en superfície coberta? No sé què en penseu d'això. D'afavorir aquesta
aquesta inversió, si creieu que és un factor important o no? Bé, en els darrers temps sí que han entrat en el sector de l'horta moltes estructures de coberta que se li anomenen de baix cost, que són els túnels, que tots podeu veure en zones com el Baix Llobregat o el Maresme, que han anat incrementant. És cert, per lo que comenta, que aquestes estructures permeten incrementar molt la qualitat visual, per tant, la patència que tindran els consumidors per aquests productes, i jo estic d'acord amb el comentari que fa la persona. El problema és com engrescar-ho. Jo això ho veig difícil de respondre. El que tinc clar és que això ha d'estar escrit en el pla. Sí, que seria un acompanyament. Exacte, les accions que es defineixin en el pla, al final, el que ens hem trobat, ja portem uns quants plans d'acció, no és tant definir moltes accions i que la meitat d'elles no, quedin al tinter, és el que hem dit, és un pla que volem fer molt partícip del sector per aterrar-lo i, per tant, de les accions més imprescindibles que surtin en aquell pla, i segurament hi haurà diferents models de negoci, no tots potser passaran per superfície coberta, potser hi ha altres que tindran altres models de negoci. Si una de les accions prioritàries perquè el sector de l'horta sigui més productiu, tingui nivells òptims de qualitat, etcètera, etcètera, passa per superfície coberta, doncs això serà una línia que sortirà en el pla i des del govern després nosaltres el que hem de fer és veure, visualitzar quines línies es poden engegar, ja sigui amb fons propi, ja sigui amb la reforma de la nova PAC, per tal d'ajudar el sector a poder fer aquestes inversions. Bé, un altre comentari, potser l'últim de moment, una pregunta proposta. Diu, s'ha pensat en fer taules sectorials agràries en els ajuntaments per saber la realitat del seu territori i, per tant, ajudar a desenvolupar i millorar el sector des de l'àmbit municipal? Seria una proposta? De moment no s'ha pensat, diguéssim. La taula sectorial de l'Horta és una taula que ve estipulada per un decret i en el qual hi ha participació dels diferents sindicats agraris i dels diferents actors que participen. Sí que es va fer aquesta taula de l'Horta que hem dit abans, que és la que va portar o que va arribar a la conclusió que realment s'havia de fer aquest pla director. Per tant, ja ve a ser una taula sectorial de l'Horta en el qual volem fer molt partícip al sector. Val? Si d'aquí surt la necessitat no, de que hem d'implicar els ajuntaments a nivell de territori també per donar suport en aquest sector, doncs també es farà. De fet, sí que en determinades zones ja hi ha, per exemple, en la zona del Parc Agrari del Baix Llobregat, doncs s'han fet bastantes reunions amb els diferents ajuntaments, amb la Diputació de Barcelona, en el qual doncs, també s'han posat temes sobre la taula sobre els quals cal abordar. El que sí que voldria deixar clar és que aquí és una visualització transversal, val, a nivell de tot Catalunya, i segurament en determinats punts caldrà més incidència a nivell d'ajuntaments, potser en d'altres no tant, però en tot cas, si és una de les conclusions que surt el fet de les taules sectorials, buscar aquesta implicació més de municipi i d'ajuntament, doncs es farà. Bé, una altra qüestió, també amb visos de possible proposta. Ens diuen, s'ha plantejat alguna política tipus Suïssa o Dinamarca on es limiti l'entrada de producte de fora del país mentre hi hagi producció local? Ara no. O sigui, fins ara no s'ha plantejat. Si creiem que és una possible solució, doncs s'haurà de plantejar i veure el com. No? Que és una mica el que pretén el pla, és el que diem, definir les accions que realment siguin efectives i a partir d'aquí després buscarem el com portar a terme aquestes accions. Però estem en una fase ara de caracteritzar i d'identificar què hem de fer. Jo puc estar més o menys d'acord amb aquesta proposta. El que sí l'altre dia, i perdoneu, m'estava mirant un documental sobre temes de desenvolupament agrícola i els comentaré una curiositat, però a Brasil es va aprovar fa 5 anys, no coneixo, 5 o 10 anys, una norma per la qual el 30% del producte de les col·lectivitats públiques havia de ser local i de petits productors. I això és una norma que la va aprovar el Lula i que avui en dia el Bolsonaro no l'ha tret.
I això és una cosa que ha fet reviure molt les explotacions de la zona. Perquè, diguem, hi ha polítiques o hi ha altres llocs on han fet coses i aquest, jo aquest cas de Suïssa no, no el coneixia. A Suïssa tenen una estratègia de sobirania alimentària, crec, no, no la conec a fons, però molt important. No? Això de ser petits i envoltats de muntanyes és prioritari per ells. Bé, una altra qüestió. Ens pregunten, es farà pedagogia a les escoles de la necessitat d'invertir temps i coneixements en com ens hem d'alimentar amb els productes de proximitat? És a dir, a invertir en salut? Aquest, i també lligat una mica amb el punt d'abans, o sigui, aquest pla director de l'horta està molt focalitzat al sector de l'horta, però a nivell de Departament d'Agricultura sí que tenem identificat el que seria aquesta manca de comunicació, o sigui, ens hem dedicat molt a produir i potser poc a comunicar, per tant estem treballant molt en aquesta línia, aprofitant el que us deia abans, la cresta de l'onada, doncs estem plantejant una campanya de cara a la tardor, sobretot pel que fa a producte de proximitat, productes de fets i produïts a Catalunya. I, a més, hem engegat el que és el Pla Estratègic de l'Alimentació a Catalunya, que aquest pla estratègic, aquí el que es pretén, també amb tots els actors de la cadena, quina alimentació volem com a país, no? I això directament porta implícit quin tipus de producció hem de tenir, o sigui, perquè es visualitza també a nivell de totes les baules de la cadena. Això ha d'acabar amb un pacte nacional per l'alimentació i on es defineixen tota una sèrie d'elements. Aquí també ja portem, de fet s'havia d'acabar a finals d'any, que amb el tema de la Covid doncs potser aquest pla estratègic acabarà el primer trimestre del 21, val? Perquè s'ha allargat una mica també tots els processos participatius, però una de les diferents accions que ja s'apunten, és el tema aquest de la pedagogia. O sigui, és clau que a nivell de... tinguem, perquè en aquest pla hi participen altres departaments del govern i, per tant, ja s'ha quedat amb el Departament d'Educació, diguéssim, que cal incidir en aquest aspecte, perquè avui en dia, en alguns llibres de text que tenen avui sobre la taula, pinten el sector primari com el peor. O sigui, veus una foto al sector primari amb la pila de fems que està rentant nitrats a les aigües, el que aplica fitosanitaris que està tapat de dalt a baix, bueno, vull dir que no visualitzen massa en positiu. Per tant, tenim una feina importantíssima de valorització del sector primari. I això passa, evidentment, per fer pedagogia ja a nivell de les escoles. I, de fet, hi ha projectes puntuals. Jo crec que això s'anirà com extrapolant. Però a nivell de, per exemple, jo sóc de la comarca del Ripollès, doncs a través del Líder es va fer un programa que es deia Ens mengem les valls, que també em consta que n'hi ha d'altres. I aquí es va començar amb quatre escoles i com que és un programa que va funcionar molt bé, doncs s'ha implantat el que va funcionar a altres escoles de la comarca. I aquí el que obliguen és, bueno, obliguen, si ho fan voluntàriament i amb moltes ganes, Però dic que els nens de tercer i quart de primària, a part de tenir tot un material pedagògic preparat, van a visitar les explotacions i els expliquen doncs, com es produeix i tal. Per tant, la idea seria això, evidentment, extrapolar-ho i incloure-ho com a contingut curricular. Sí, jo podria afegir que des de l'escola també es fan tallers, potser l'Aurora i el Joan han col·laborat en alguns, també lligats a ajuntaments del Baix Llobregat i també hi ha nens que venen de col·legis per aprendre com és una planta i com es produeix, com creix, però també s'incideix en que coneguin o vegin tecnologia. Fan un mínim de pràctiques inclús de cultiu in vitro, de diferents aparells o de diferent tecnologia que també està inclosa dintre de l'àmbit i del sector hortícola, no només l'aixada i la terra, que també, tot plegat. També tenim el de la Setmana Bio a les escoles, val? Que és la Setmana Bio, és un esdeveniment que aquest any tindrà lloc del 17 al 25 d'octubre i que és per explicar tot el tema de la producció agrària ecològica. I hi ha un apartat de Setmana Bio a l'escola per explicar a nivell escolar, no? Doncs, què és tot el tema de la producció agrària ecològica. Llavors hi ha escoles que es presenten perquè donem un premi i que fan diferents projectes, alguns doncs, són horts escolars i per tant ensenyen amb els nens
com es produeix a nivell ecològic els horts i ho tenen allà i ho practiquen, eh? Que jo crec que a vegades és més l'experiència, no? La part vivencial, el que fa que els nens doncs, aprenguin. I aquí s'ha fet un conte i aquest any doncs, també aprofitant la pandèmia doncs hi haurà una part interactiva, per tant aquest conte estarà penjat a les xarxes i també es podrà fer difusió. I per altra banda s'està treballant amb una maleta pedagògica que també es fa conjuntament amb el Departament d'Educació, el Departament de Territori i Vida Sana, i aquí doncs, això s'està treballant a nivell del contingut que ha de tenir aquesta maleta pedagògica. Tenim algunes aportacions més. Un comentari, suposo que referit al que comentaves abans, Joan, dels túnels aquests més senzills, que sí que s'han propagat bastant. Ens diu, els túnels de baix cost, malauradament, se'ls endú el glòria o fenòmens semblants, per desgràcia cada cop més freqüents. Potser el canvi climàtic té alguna cosa a veure. Ens diu, calen estructures millors. Jo estaria d'acord que és una part important que hi hagi una tecnologia millor. Això, encara que l'altre també és una part que pot ser útil, però no l'única. Sí, millors i adaptades a les nostres zones i a les nostres produccions. Molt important amb aquest enfoc que volem donar avui en dia de la producció sostenible. I pensant també doncs, en temes col·laterals, com pot ser el maneig de les plagues i les malalties dintre d'aquestes estructures. Bé, algun comentari més? Ens diu, el mercat és el que ens ha de salvar, no volem subvencions, sinó la competència deslleial és el que ens mata. Tenim opinions i per una última pregunta del mateix comentari. Diu, com està la implantació de les normatives referents a l'obligatorietat d'un percentatge de productes ecològics als menús escolars? No sé si teniu informació. Incidirem a nivell... O sigui, un de les línies que tenim clares com a departament és que hem de poder incidir a nivell de contractes públics, no només amb els productes ecològics, sinó a productes de proximitat. Llavors, això és una línia que s'està estudiant. I, de fet, aquelles administracions que ja hi posen voluntat, perquè no és obligatori, com bé diu aquí, doncs ja estan incidint en això. I a l'hora de treure licitacions, doncs incideixen a nivell de producte de proximitat, de producte ecològic o de producte sostenible. Per tant, és algo que s'hi ha d'anar treballant. Sí que es va fer una, em sembla, va ser l'any passat, com una mena d'acord amb la gent de joventut per tal de que els albergs, la xarxa d'albergs de la Generalitat de Catalunya, doncs incidissin en aquest aspecte. Anem avançant. Hi ha una altra pregunta, que potser en part ja s'ha contestat abans. Es fomentarà la relació productor-consumidor? Es fomentarà la simbiosi entre ambdues parts i es treballarà el coneixement mutu? No sé si voldries afegir alguna cosa més del... Jo penso que aquesta pregunta, jo penso que això és essencial, eh? De fet, hi ha productors que ho estan fent molt bé, treballant aquest sistema de venda directa i aquest coneixement directe amb el consumidor. I jo abans deia que unes coses que s'han de millorar és conscienciar els consumidors sobre què significa produir i quin cost té produir, sobre els serveis ecosistèmics que generen les explotacions hortícoles i penso per part del sector s'ha de fer una millora en el sentit que s'ha de millorar la traçabilitat. Estem en un moment en el qual amb l'etiqueta de venda podria explicar informació de moltes coses i això jo penso que amb aquesta transparència a través d'aquesta traçabilitat es podria millorar molt la relació entre consumidor i productor. Sí, jo crec que serà una de les accions, i de fet ja ho comentàvem abans, no? Aquestes campanyes de la tardor, que ens comentava l'Elisenda abans, doncs crec que van per aquesta línia, algunes de les accions segur que van per aquí, en donar aquest valor afegit que es vegi doncs, aquests menys recursos que s'utilitzen per aquest producte de proximitat de la zona. Aquí, de fet, també tenim tant la Setmana Bio com el Benvinguts a Pagès, que aquí una de les activitats que es fa és la visita a explotacions.
Després aquí totes les explotacions que volen s'apunten i durant un cap de setmana doncs, la gent, especialment amb famílies i grups, van a visitar aquestes explotacions i expliquen tot el procés de producció. I això crea aquest vincle, productor-consumidor, i a més el que fa és generar confiança. I de fet, durant aquestes visites, doncs, hi ha molts d'ells que tenen productes de l'explotació a la venda, i per tant doncs, la gent, la majoria, quasi bé, s'animen a comprar perquè han vist com s'ha estat produint aquest producte i això genera confiança, que al final és la clau. No? O sigui, que el consumidor tria el teu producte en comptes d'un altre és una qüestió de confiança. Una altra aportació ens diu: ampliar la cultura de l'assegurança al sector de l'horta és ja una necessitat indefugible a tenir en compte. Ja suposo que el comentari que fèiem abans dels túnels que se'ls enduia i també estructures de prou qualitat, no?, per poder-se assegurar, que també va lligat una cosa amb l'altra. Si teniu alguna... Aquí bueno, estem totalment d'acord i de fet és una de les coses que defensem al departament perquè tot allò que és assegurable no és indemnitzable. Malauradament el canvi climàtic és una evidència, no? Per tant, fenòmens d'aquests cada vegada ens en trobarem més. Llavors el que sí que a nivell d'assegurances nosaltres sempre estem disposats a col·laborar i de fet s'han fet bastantes millores perquè algunes de les assegurances que existeixen a vegades no s'ajusten prou bé al tipus de producció que tenim o no cobreixen alguns determinats aspectes. Llavors aquí el que fem és treballar conjuntament per tal de defensar davant d'ENESA aquest producte no s'ajusta, s'hauria de millorar per aquí, s'hauria de millorar per allà, per tal de que, ja que pagues una assegurança, doncs s'ajusti al màxim i en el moment que es necessita i és necessària, doncs... Una altra pregunta, diu, es farà la denominació d'origen protegit del pèsol de Llavaneres? Es fomentarà altres productes de qualitat? Jo en aquest sentit tornar a dir que penso que tota la riquesa varietal, tota la diversitat que tenim a Catalunya no està prou utilitzada. I jo no sé el cas de la DOP Pèsol de Llavaneres, desconec aquest cas, però que tenim amagat tota una riquesa que ens dona singularitat, això és evident. Ara, també és cert que cal prioritzar-ho i no es pot aquí... és a dir, diguem, es necessiten productes que tinguin una certa potència, no?, per invertir com per fer un procés d'una DOP, que és un procés car. Però completament d'acord que està amagada i obstaculitzada tota aquesta diversitat que ens dona identitat al final. Una última aportació. Diu, destacar el paper de la dona com a dinamitzadora de l'explotació hortícola, aportant idees innovadores per millorar la rendibilitat. Ha lligat a l'àrea de les ADBs i em sembla que tots coneixem el dinamisme de moltes tècniques de les ADBs, també tècnics, però moltes, moltes tècniques que porten el ritme i el treball cada dia. Completament d'acord, completament. Respecte al tema de la dona, a part del que ha comentat l'Aurora del programa aquest que tenim, de la dona al món rural i marítim, és un programa que es desenvolupa a 4 anys vista, també s'ha fet un consell assessor, val?, de les dones del món rural i marítim. I una mica el que es pretén, perquè amb aquest programa, que ja ve de, o sigui, ja hi havia un programa previ, primer el que es va fer és empoderar la dona, el fet de tenir la titularitat compartida, perquè les dones sempre hi han set. El tema és que han set com inexistents, o sigui, no constaven enlloc. Però la dona sempre hi ha set en el món, sobretot al sector primari. Llavors, aquí és una mica empoderar-les i amb aquest consell assessor i amb aquest nou programa, el que volem és que, a part de que hi hagi més representació de la dona en el món rural i marítim, perquè a vegades doncs, no, portem potser una manera diferent de veure les coses, és important que recolzem i que tinguin veu. Per tant, l'anàlisi que hem fet amb aquestes dades del departament, quan mirem representació en sindicats agraris, quan mirem representació en cooperatives, quan mirem
La dona es visualitza molt poc, sempre són percentatges realment molt baixos. Llavors, amb aquest consell assessor que hem fet, és una mica empoderar-les i fem com, no, reunions amb el departament perquè elles puguin manifestar doncs, també les seves preocupacions i les seves necessitats. I és curiós perquè amb les reunions que hem fet, doncs és això, el fet a vegades de tenir una visualització diferent, doncs ja s'aporten coses diferents. No? Trenquem una mica el dinamisme, que a vegades és el que costa de canviar. El sector primari sempre, i venim d'on venim, ha estat com molt això, I segurament és culpa de tot el sistema. Jo no dic que sigui culpa del sector primari, també és culpa de tot el sistema i de l'administració com ha anat funcionant tot plegat. El que comentaven aquí de les subvencions, estic totalment d'acord, i el propi sector també. O sigui, al final, les subvencions, en alguns casos, ha servit com per acomodar-se, en comptes d'innovar, no? I aquí l'ideal seria que no fessin falta les subvencions, o sigui, que aquest negoci ja fos viable de per si, que la gent s'hagués d'espavilar i fossin emprenedors i que el negoci fos viable sense aquesta necessitat de subvencions. El que passa que a dia d'avui, tal com ho tenim muntat el sistema, hi ha molts sectors que sense aquestes subvencions doncs, no tiren endavant. Val? Per tant, bueno, és qüestió d'anar-nos reactivant i de canviar una mica aquestes dinàmiques, perquè si no sempre estem, no?, com una mica amb el pluricó. Que dic jo, ostres, ara tinc aquest problema i m'ho soluciona l'administració, m'ho solucionen les subvencions, m'ho solucionen... No? Aquí jo crec que és empoderar el sector, no? I el paper de la dona jo crec que és important. L'augment forçat de la productivitat té efectes perjudicials a mig termini, plagues, sostenibilitat, etc. El preu just no vol dir produir més. Cal implementar programes sostenibles a llarg termini. No sé si li vols contestar. I penso que aquí estàvem tots dient que sí a aquesta part. Produir més o no produir més, jo us he presentat abans unes dades de produïm el 50% del que consumim i són unes dades que tenen una certa oscil·lació, això us ho he explicat. Una altra cosa és el tema dels rendiments. Jo us he presentat una radiografia i penso que està bé per comparar quina és la situació a Catalunya a nivell de rendiments respecte als rendiments potencials o rendiments d'altres països perquè entenguem com són les altres zones que estan competint amb nosaltres al mercat. Jo no penso que aquí l'objectiu del pla hagi de ser incrementar el rendiment dels cultius fins al seu potencial. Jo penso que ha de ser produir de manera més eficient. Això sí que penso que és una clau del sector. I, que és una miqueta el comentari que s'està fent, I penso que hi ha un altre element que sí que aquest s'ha de dir, que en alguns casos, bastants, hi ha uns cultius que estan per sota, el rendiment està per sota la rendibilitat econòmica. Semblaria que és això. Llavors, com a mínim, això ho podríem veure fent estudis de costos de producció, que és una altra cosa que sembla que falta en el sector de l'horta. Jo només afegeixo amb el dels programes sostenibles a llarg termini, que el que us he comentat abans, que estem treballant a nivell d'agricultura sostenible, serà un sistema de certificació voluntària, val? Però per poder certificar que les explotacions estan fent bones pràctiques agràries i, per tant, estan produint sota el criteri de sostenibilitat. Amb una pota molt important, que és la de comunicar. Si som capaços de comunicar això al consumidor, com que avui és molt sensible en tots aquests temes de canvi climàtic i medi ambient, ja, jo crec que el consumidor buscarà, no?, aquest plus afegit. I a nosaltres ens agradaria molt que, malgrat ser una cosa voluntària, com que el que busquem és la màxima eficiència dels recursos, doncs l'horitzó que m'agradaria és que el 70% de les explotacions de Catalunya doncs, estiguessin sota aquests criteris de sostenibilitat. Això és un projecte que tenim que serà de ser imminent de cara al 2021. Una mica lligat amb aquests comentaris, hi ha una altra aportació que diu necessitem campanyes constants als medis de comunicació per part de la Generalitat perquè els consumidors recolzin la pagesia catalana quan decideix on i què compra. A França no els cal cap normativa proteccionista, ja que són els clients els que protegeixen els mateixos productors del país. És veritat, falta cultura.
Ho hem d'aconseguir, hem de picar pedra en aquest sentit. Sí, molta pedra. Hem de treballar. Una altra pregunta diu, quan es fan les grans infraestructures, per què sol malmetre l'espai agrari? Hi ha algú que ens defensi? Es pensa en el manteniment i en el desenvolupament de l'agricultura a nivell de país? En aquest sentit, dir-vos que des del Pla de Política Territorial de Catalunya, diguéssim, que estem parlant del 1983, em sembla, es va dir que es desplegarien tota una sèrie de plans sectorials que s'han anat desplegant, no? Entre ells, per exemple, el Pla d'Espais Naturals és del 95 i hi ha molts altres, i el d'Espais Agraris no va arribar mai. Val? Per tant, nosaltres, a la legislatura ja passada, era un dels temes prioritaris que consideràvem que era necessari com a país, per tant, es va fer la llei d'Espais Agraris, que degut a les causes de l'octubre del 17, doncs això es va veure aturat, però que la vam reemprendre de seguida en aquesta nova legislatura i va ser aprovat el juny de l'any passat. Aquesta llei, que ara estem fent el reglament, que hauria d'estar finalitzat en breu, el que pretén és protegir aquells espais agraris del valor agronòmic i també en fer aquests plans territorials agraris juntament amb el territori, o sigui que aquests plans territorials han de sortir des del territori per poder defensar i protegir precisament aquests espais agraris per sobre de segons quines infraestructures que es consideren d'interès general, perquè això ens ha portat en que molts polígons industrials d'aquest país estan en un dels millors sòls agrícoles del país. Per tant, això jo crec que i ara, i cada vegada més, o sigui, el sòl és una cosa que fins a dia d'avui semblava que no, ningú li havia prestat massa atenció, però és un recurs no renovable, amb problemes cada vegada més, i al sud d'Europa també que causa el canvi climàtic, de temes de desertificació, erosió, amb números realment alarmants, i per tant jo crec que ara de fet és una de les 5 missions que té la Unió Europea sobre la taula, que és preservar la salut dels sòls. Llavors, en aquest sentit, jo crec que aquesta llei d'espais agraris a Catalunya ens ha d'ajudar a preservar aquests sòls agraris i, de fet, ja l'estem implantant en certa manera, perquè com tampoc us serà desconegut, amb el tema de les energies renovables, també ara està sorgint aquí una implantació de plaques solars arreu, que curiosament també on va millor posar-les és en els millors sòls agrícoles del país. Per tant, aquí nosaltres ja hem establert tota una sèrie de criteris per tal de protegir-los. O sigui que estem... Deixeu-me afegir, Elisenda, que de fet una de les línies que ja estan escrites en el pla, és un objectiu general, és identificar i protegir els sòls hortícoles de més valor. I deixeu-me dir també que trobo molt important que els agrònoms i les agrònomes i també els biòlegs i les biòlogues, que també fa molta feina al sector, a les ADBs hi ha molta gent que són biòlegs i biòlogues, que ells participin i que quan es facin plans directors urbanístics, quan es facin plans d'ordenació als POUMs urbans, que també hi hagi d'haver una visió agrònoma i de biologia també en aquests plans per tal de que justament es tingui en compte en aquesta visió agrícola, no? que jo també penso es troba a faltar. Bé, doncs no tenim cap pregunta més ni cap aportació, amb la qual ens quedaria agrair a tots els participants haver fet una jornada molt activa i amb moltes qüestions a comentar. Agrair especialment a la directora general, a Elisenda, la teva participació tan activa, i als meus col·legues, en Jordi, en Joan i a l'Aurora, perquè bueno, hem fet una jornada que esperem que ens porti a una gran participació i a obtenir doncs, unes accions ben positives. Si teniu alguna cosa més. Bueno, agrair als ponents també, o sigui, jo crec que s'ha fet una jornada molt interessant. També el que ja he comentat durant tota l'estona, o sigui, jo el que visualitzo és aquest treball conjunt, o sigui, buscar aquestes sinergies entre sector, administració, recerca, coneixement, serà l'única manera, o sigui, és l'única manera que tenim realment per tirar endavant. I de fet, jo crec que pràcticament tots els que estem en aquesta jornada doncs més o menys defensem la causa, valorització del sector primari i en aquest cas doncs, específicament el sector de l'horta,
com hem dit, no sé si parlem d'estratègic o essencial, però que ha quedat clar, i és una expressió que fa servir la consellera, que a mi m'agrada molt, que diu que durant aquests dies, si una cosa ha quedat clara, és que si hi ha una estructura d'estat, aquest és el sector agroalimentari. Per tant, doncs, moltes gràcies i esperem la vostra participació, perquè és de la manera que sortirà millor aquest pla director i que el podrem, doncs, intentar desenvolupar. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Gracias.